Doncs bé, benvinguts a aquest Consell de Barri de la Teixonera. Ja portem bastant mandat a les esquenes i per tant tenim moltes propostes que han avançat bastant, no? I altres propostes que també estan a mig camí. Perdoneu. Bueno, jo hauria d'estar al sofà amb una manteta, però aquí estem. I això, doncs ja tenim moltes propostes que estan a mig camí, no? Doncs moltes que ens heu fet arribar, que hem treballat conjuntament amb els veïns durant el mandat i que us anirem explicant una mica com estan. Vale? En primer lloc, el punt de l'ordre del dia, sabeu, bueno, l'ordre del dia, com sempre, l'hem treballat amb la comissió de seguiment, amb les entitats que hi formen part, no? I per tant, són les entitats amb les que treballem, quins són els temes, doncs, de debat col·lectiu, no? Doncs, diguem, amb més contingut que hem de tractar aquí al barri de la Teixonera. I una mica el primer punt sempre és una informació i retorn de les actuacions efectuades des de l'últim Consell de Barri, com que ens veiem dos cops l'any, no? Doncs, des de l'últim Consell de Barri, una mica què ha anat avançant dels temes que vau plantejar al darrer Consell de Barri i què passarà, no? Diguem, coses que veurem abans del proper Consell de Barri, no? Perquè ja que ens veiem, no? Doncs que tinguem aquesta oportunitat d'explicar-vos presencialment en què estem. Vale? Doncs aquests temes ens els explicarà l'Eduard, el nostre gerent, i tindrem un únic punt monogràfic del Consell de Barri, però que és un punt amb molta xitxa, un punt que ja fa temps que treballem amb tots vosaltres, que és el Pla de Barris de la Teixonera. Per tant, farem una mica de seguiment de com està aquest pla, no? Si han produït moltes comissions de treball, molta feina, no? per part de les entitats del barri, moltíssima participació també, i us ho haig d'agrair, perquè aquest tipus de plans, doncs, tenen molt poc sentit si no tenim aquesta participació. I ha estat difícil, no? Perquè prioritzar i col·locar diners, no? En diferents cistells i fer-ho tot conjuntament, no? De manera molt transparent amb les inversions, sabent què costa què, no? I triant entre tots, doncs, com repartíem aquests milions d'euros que porta associat al Pla de Barris, doncs jo crec que hem arribat a una proposta molt satisfactòria i molt treballada amb el territori, que jo crec que aportarà molts beneficis pel barri. Doncs expliquem una mica en quin punt estem, no? del del Pla de Barris després de tota aquesta feina, no? Que s'ha anat fent en les diferents comissions del Pla de Barris. I al final de tot, doncs, tenim el torn obert de paraules, on ens podeu plantejar dubtes, preguntes, qüestions, crítiques que no estiguin, no? Diguem, de qualsevol altra qüestió que no haguem tractat els punts de l'ordre del dia. Per tant, aquest torn obert va al final de tot. Primer, no? Doncs parlem de totes les qüestions, no? Doncs, col·lectives, no? i on el barri està participant àmpliament. Doncs, m'acompanyen, a part del gerent que explicarà aquest primer punt, l'Eduard Vicente, que el coneixeu tots, el nostre conseller tècnic, el Pau González, que ens explicarà la part de Pla de Barris. Tenim a la Mariona també per aquí, molts la coneixeu, és la directora del Pla de Barris per la nostra zona. És un pla de barris compartit entre Sant Genís i la Teixonera, ja ho sabeu. Tenim el Fernando, el nostre conseller d'aquí de la Teixonera, no? i com a vicepresident, no? del Consell, doncs el Xavi com a representant de les... Ai, t'he dit Xavi, perdona, el Francesc, com a representant de les entitats. Per tant, no? Doncs, comencem amb aquest primer punt. I vols que et posi això? No cal, no, ja vaig fent amb el micro. Bona tarda. Per donar retorn a algunes qüestions que van sorgir al darrer Consell de Barri, a títol de detall, i després explicaríem alguna més que ha anat sorgint pel camí,
precisament ens havíeu demanat el regular el semàfor de Coll a l'entorn amb Saturnino Calleja. Això ho vam intervenir per fer-ho. Ara he vist les intervencions que volíeu tornar a comentar la qüestió. Després en tot cas ho acabem de parlar. Hi havia la neteja del solar del carrer Santa Gemma, que la tenim posada en marxa a nivell de tràmit amb l'equip de llicències. Havíeu demanat també pavimentar el carrer Segur entre uns números concrets. Això vam poder pavimentar el carrer Segur pràcticament la darrera setmana de juliol. I després, per acabar d'informar, hi ha dos projectes que sí que estem també treballant a Teixonera. Un s'ha començat a l'enderroc de la finca Santa Rosalia 91, a Fastenrat Santa Rosalia. Aleshores, bueno, això s'està realitzant, s'està executant. Nosaltres preveiem que cap al gener ja estarà tota la finca enderrocada i sí que començarem a treballar una mica a l'esquema de què podem fer a nivell d'urbanitzar aquell sector. Us ensenyo l'àmbit, que és aquesta cantonada que tenim a Fastenrat amb Santa Rosalia, i que intervindríem per arranjar-la com una zona d'estada. Deixo una mica aquesta imatge, que és molt provisional. Vam fer una trobada per explicar-la amb els veïns, però és molt provisional perquè s'ha de veure també quan s'acabi d'enderrocar tot l'edifici com queda, diguem-ne, el solar, perquè hi ha uns desnivells, i això tècnicament s'ha de veure per veure quines solucions es poden donar, però bueno, és per posar, diguem-ne, al cap que tenim aquesta qüestió i que quan s'acabi l'enderroc, pues a continuació intervindríem per arreglar aquest indret. Després també han començat les obres de la zona de gossos a Coll a l'entorn. Teniu aquí la ubicació, si la veieu a la pantalla. Recordar-vos, perquè no tornarem a explicar el projecte, ja el vam explicar al seu moment a un consell de barri, que agafa tot aquest àmbit, consisteix en un cercle, diguem-ne, que és el que seria estrictament l'àrea de gossos, uns 700 metres quadrats, i també hi haurà un arranjament del que és l'accés a l'àrea des de Coll a l'entorn i també una mica l'entorn aquest de verd que té el que serà estrictament l'àrea per gossos. Això ha començat, s'instal·laran diferents elements, mobiliari evidentment orientat pels gossos en el que és el centre i tindria una imatge que podrà quedar més o menys així. Això ha començat i tenim previsió d'acabar-la cap al març de l'any que ve. És a dir, que anirem seguint l'obra. Jo crec que amb vosaltres hem fet un dia una trobada a través de l'Associació de Veïns per fer, o quedarem aviat per fer un seguiment de l'obra com es desenvolupa, i és una altra actuació que tenim en marxa dins el barri. Jo fora d'això no tenia més qüestions dins l'apartat aquest primer del... Jo com que, no sé, hi havia una pregunta sobre un tema molt específic del Lluís sobre aquesta cadència del semàfor. Si vols que aprofitem ara i et donem la paraula sobre aquest tema. O espera, que et passen el micro, que si no parleu amb el micròfon no queda enregistrat a l'acte el vídeo que filmem. Mesurat aquest dematí. Mesurat aquest dematí el temps. 20 segons el temps d'obertura del pas de peatons per passar les dues carreteres, la de baixada i la de pujada. El temps dels, amb aquest temps, en 20 segons, una persona gran no passa. S'ha de quedar al mig i esperar-se un minut. Teníem abans un pas zebra que per mi passaves com volies. I els cotxes paraven, més o menys. Però és que ara, si esteu 20 minuts, trobareu el 30% de les persones passen el semàfor en vermell perquè no s'esperen dos minuts a passar. I això. Llavors, els cotxes tenen una cadència d'un minut, però els que pugen, se li obre el semàfor del metro, tenen 20 segons per arribar al semàfor de la ronda i se'ls tanca. I estan un minut esperant. Com que s'esperin a baix, i quan anem a aquesta mitja part tindrà més temps per passar. O sigui que això es pot mirar perfectament, és de regular els rellotgets, no és cap cosa de diners. I em sembla que més d'un ho agrairà. Va, doncs, prenem nota i ho tornarem a insistir, ho parlarem demà amb Guàrdia Urbana i que te'n vinguin ràpid. Pues, pràcticament ja... Doncs, bueno, el Pau ens comenta tot el tema de Pla de Barris. Bona tarda a tothom.
A la comissió de seguiment, com que el pla de barris ja ha començat a desplegar algunes de les actuacions, es valorava que era interessant anar explicant tot allò que va avançant, siguin coses que ja estan en marxa o sigui coses que estan seguint els passos per poder desembocar, diguem, a millores concretes pel barri de la Teixonera. Hem preparat una presentació on repassem dels diferents àmbits, dels quatre àmbits del pla de barris, aquelles novetats de respecte a l'última vegada que havíem explicat una mica el pla de barris. Anirem àmbit per àmbit, si us recordeu, el pla de barris treballa en quatre àmbits, un és drets socials, un altre és promoció econòmica, diguem, reactivació econòmica, l'altre és ecologia urbana i per últim és educació. Aquests són els quatre àmbits globals de tots els plans de barris que s'estan treballant a la ciutat i aquest serà una mica l'esquema del repàs que farem ara d'actuacions. Dins de les accions del Pla de Barris en matèria de drets socials hi havia un dels projectes motor que són aquells projectes estrella, diguem, del Pla de Barris, que era aquest d'envelliment saludable. Una de les coses que observem en aquest districte i més concretament als barris de la zona alta, diguem, del districte, sobretot Montbau, Sant Genís, però també la Teixonera, és un envelliment més alt que la mitjana de la ciutat. I per tant, veiem que un dels focus importants del Pla de Barris havia de ser necessàriament com cuidem entre tots, com acompanyem a la gent gran i com evitem aquesta solitud no volguda, etc. En aquesta línia s'han contractat dos dinamitzadors específicament per temes de gent gran, que el que han fet és començar a treballar amb la pròpia gent gran. De fet, hem fet un parell de taules de gent gran on hem començat a plantejar projectes que la pròpia gent gran proposava. En aquesta línia han sortit tres grans línies d'actuació. Una en matèria de mobilitat, tenim uns barris envellits, Sant Genís i Teixonera, i orogràficament bastant complicats, amb pujades, amb carrers, diguem, que queden tallats, voreres estretes, etc. I per tant, una de les línies d'actuació per millorar la vida de la gent gran és la millora de la mobilitat. En aquesta línia hi ha una proposta que és aquest de baixar el carrer i una altra de transports a mida, una mena de microbús furgoneta que pogués ajudar la gent gran a sortir de casa, perquè si no hi ha aquest transport trobem que hi ha gent que es queda a casa i per tant veure com podem respondre a això. També s'està treballant un altre projecte per poder obrir la piscina de l'Hospital de Sant Rafael. L'Hospital de Sant Rafael té una piscina, poder-la obrir a la gent gran dels barris de Teixonera i Sant Genís. Això ho hem començat a treballar amb Sant Rafael, amb l'hospital, en principi ho veuen bé, i seríem la línia aquesta de promocionar activitat física i saludable a l'estiu per gent gran. Una segona línia d'actuació és tota aquesta de suport als cuidadors. Sovint la gent que té cura de la gent gran pateix un estrès, una càrrega de feina, una pressió molt gran i per tant també com donem recolzament com a barri, com a ajuntament a aquesta gent que està tenint cura dels més grans amb aquest projecte de I tu ja et cuides, amb els cuidadors, amb el SAT i amb grups d'ajuda mútua. I per últim, una de les també de les propostes que sortia de la pròpia gent gran és que sovint hi ha activitats que es diuen a terme, coses que estan passant aquí a la Teixonera, al barri de Sant Genís o als diferents espais, però que la gent gran no ho coneix. I per tant, una de les feines que també s'encarrega aquests dos dinamitzadors és recollir tota la informació i facilitar-la a la gent gran d'una manera més ordenada i fàcil, perquè la gent sàpiga tot el que es fa i sigui més fàcil per a aquesta gent gran poder acudir a aquestes activitats. Hi ha un altre projecte que és el de recuperar tota la memòria històrica dels barris. S'han fet també diverses reunions de la taula de memòria de Sant Genís i la Teixonera
i anem concretant diferents accions. Hi ha una proposta de fer un arxiu a internet amb fotos, amb vídeos, amb tot de material que doni a conèixer la història de dos barris que segurament són desconeguts per la resta de la ciutat o per la resta del districte, i per tant com aprofitar tot el material que tinguem entre tots i totes per dipositar-lo a internet i donar-lo a conèixer. La idea és fer dos documentals, un de cada barri, i aquí tenim una peça clau que és el documental que ja es va fer pel centenari fa 3 anys, i sobre aquell, diguem, construirem el nou. I després sortia la proposta de fer diferents exposicions a l'aire lliure, una sobre l'oci popular a Collserola, les fonts i els camins de Sant Genís, un sobre la Vall d'Hebron, tota la relació entre barris, l'apropament entre els diferents barris de l'entorn del passeig de Vall d'Hebron. Aquí sortia la proposta d'aprofitar quan ja hi hagi fet la cobertura d'aquest tram de ronda entre Jordà i l'Institut, poder estrenar-ho explicant la pròpia història de la relació entre barris. I per últim, hi havia una proposta també de treballar tota la relació d'aquest barri amb el seu entorn més immediat, com les terres argiloses, la bòbila que hi havia hagut, la relació amb la construcció, l'autoconstrucció, etc. I remarcar també les lluites veïnals que la Teixonera ha protagonitzat al llarg de la història com a barri popular i batallador, diguem, per aconseguir el que ara tenim aquí al barri. Sortia també la idea de fer un diari o un mapa que recollís tot aquest patrimoni social i cultural. Després, un altre dels projectes potents que tenim aquí a Teixonera és l'adequació d'un nou local d'entitats. Aquí inicialment, si us recordeu, vam començar a parlar d'un local a Saturnino Calleja. Després, a proposta de l'associació de veïns, sobretot, vam plantejar el canvi de poder recuperar l'antic forn de la Bòbila com a espai més emblemàtic del barri i per tant vam obrir aquesta possibilitat. I al final, diguem, ens agrada més aquesta proposta. Creiem que la Bòbila, el que havia estat la Bòbila, és un espai emblemàtic de la Teixonera. És cert que ja només queda l'antic forn, i és una llàstima, diguem, que no quedi la xamanella o que no quedin altres elements característiques de la Bòbila, però creiem que és important poder fer allà un nou nucli del barri de la Teixonera amb tota l'activitat que feu les entitats, amb un nou equipament potent al barri. Aquí teniu la foto, ja us ho coneixeu. La idea seria aprofitar a l'antic forn per adaptar-lo, òbviament no pot ser d'una altra manera, per extreure'n el màxim nombre de metres possible per donar espai a l'esplai, a les diferents entitats, al Centre Cultural Andalús, a totes les entitats, diguem, que tenim al barri, i totes aquelles que vindran, que segur que n'apareixen de noves. Aquí tenim una mica les imatges de com està ara la Bòbila. Amb el grup Impulsor vam fer una visita. Tenim un edifici que té algunes lesions, diguem, a nivell d'esquerdes i degradació. Bueno, aquí teniu més fotografies. Vale, ara està bastant deixat, el sostre és d'uralita, per tant s'ha de canviar sencer, etc. Aquí teniu els plànols. La idea ara mateix seria encarregarem a un equip d'arquitectes que ens pugui fer una proposta per veure com d'aquest edifici que tenim actualment el convertim en el nou nucli, diguem, de vida comunitària al barri de la Teixonera. Ara mateix, aquí em sembla que sortien les dades, tenim 500 metres a la planta baixa i una mica més a la planta alta. La planta baixa és un passadís que fa la volta perquè al mig té un mur molt gran, i aquí hem d'acabar de veure si aquest mur es pot enderrocar o no, etc. Aquí tenim, aquest edifici no està catalogat,
però sí que està en els plans de millora urbana de l'entorn, sí que es remarca la necessitat de preservar aquest edifici, preservar la forma que té, etc. Nosaltres hem rebut per part de les entitats i aquí sobretot de la coordinadora la necessitat d'espais en un barri com aquest que té pocs espais públics per fer activitats, perquè hi ha la Casa Teixonera i aquest espai i poc marge més enllà de les places, diguem, i per tant entenem que això hauríem de buscar aquest equilibri entre preservar al màxim un edifici que creiem que és històric i emblemàtic del barri amb treure-li el màxim suc i el màxim rendiment associatiu. Bueno, aquí teniu més fotos. Bàsicament la idea és això, encarregar un equip d'arquitectes que ens pugui fer una proposta de com adaptem la planta baixa a usos d'entitats i dels veïns i veïnes, usos comunitaris, i la planta alta sí que s'hauria, la planta 1, diguem, s'hauria de fer nova perquè el sostre és d'uralita, les encavalcades de fusta estan molt molt malmeses i per tant s'hauria de gairebé de fer nou. Un altre dels projectes que també tenim com a pla de barris és el fet de promoure la rehabilitació i millora dels habitatges. Una de les coses que no es volia és millorar només el barri i que tinguéssim habitatges que no tinguessin uns mínims, diguem, de condicions de vida per les persones. I per tant enteníem que hem de millorar els barris tant amb espai públic com també amb serveis com l'equipament que acabem de parlar, però també que era important poder col·laborar amb les comunitats de propietaris d'aquelles finques que estan més malmeses per fer un programa específic de rehabilitació. Es va encarregar a la Universitat Politècnica un estudi de finques que tinguessin més vulnerabilitat aplicant diferents criteris, des d'afectacions urbanístiques, a estat de l'edifici, tot un seguit, diguem, de criteris que sumats donaven un mapa de finques que eren potencialment on havíem d'actuar. D'entrada la proposta és actuar a 170 finques de tota la ciutat, que això vol dir més o menys unes 19 finques a Sant Genís. La proposta és començar amb 8 o 10. Vale? Estem començant a marcar quina seria la primera per començar a treballar el més aviat possible, però sí que aquí necessitem, diguem, l'acord amb la comunitat de propietaris, perquè l'Ajuntament no podem actuar en una finca si no hi ha un treball compartit amb la comunitat. Pel que fa, això era drets socials, ara entrem a l'àmbit d'educació. Aquí hi ha un projecte que ja està en marxa, que és el projecte Integrasons, que això és la creació de dues orquestres, una juvenil i una infantil, que estan funcionant ja a l'IES Vallebron i a l'Escola Montserrat. El primer concert serà el 20 de desembre, aquí ho veieu, l'orquestra infantil i juvenil de Sant Genís i la Teixonera, el 20 de desembre a les 7 a la Casa Groga. Hi ha un altre projecte en matèria educativa que és el d'escoles enriquides, que això és que en els barris on hi ha pla de barris es fan millores en les escoles que existeixen. En aquest cas hi ha un reforç amb una educadora social extra a l'IES Vallebron i amb una psicomotricista a l'escola Mare de Déu de Montserrat. I això ja està funcionant també. I per últim, en el marc d'educació també tenim el suport i l'impuls de l'Esplai Sant Cebrià. En altres barris el que es vol és promocionar que hi hagi una oferta, diguem, de lleure educatiu en el temps lliure dels infants i joves. Aquí tenim la sort que ja existeix un esplai que fa molts anys que funciona, que ho fan molt bé, i que per tant el que hem de fer és mirar com els donem suport i aquí sobretot centrats en la cerca d'un local per poder fer les activitats. La proposta és buscar un local on es pugui desenvolupar millor el projecte de l'Esplai Sant Cebrià i també d'altres entitats que puguin compartir local amb ells, com pot ser Barnajocs, com a mínim, diguem, fins que la bòbila ja estigui oberta com a espai per a entitats.
Després hi ha també dins l'àmbit de l'educació hi ha la proposta de construcció d'una escola bressol. Això ja ho vam parlar, em sembla, en l'últim Consell de Barri. Vam començar a treballar amb una hipòtesi que era poder fer la bressol aquí davant, el tutor. Això no va ser possible i vam canviar, com que creiem que hi ha d'haver, diguem, aquesta construcció d'aquesta bressol, vam canviar la proposta per adaptar-la a un altre terreny, que és aquest d'aquí al costat, a Arenys 50-52, a la plaça Herta Frankel, diguem. Aquesta és la proposta. Aquesta és la proposta. A veure, que m'ubiqui. Sí, això és el centre cívic. Veieu la fletxa, si la moc? Més o menys. Vale. Això és Canadencs, això és el centre cívic. Això és la plaça, aquí hi ha l'hort. I el que està ombrejat en blau és la proposta de nova escola bressol. Vale? Com sabeu, en el seu moment es va fer la plaça i l'hort com a proposta provisional, diguem, d'arranjar l'espai, i ara el que fem és aprofitar aquest espai que està qualificat d'equipament per fer-hi un equipament que creiem que és necessari pel barri. La proposta és fer aquest bressol deixant un espai darrere net i arreglat, també amb prou separació respecte als edificis existents. I aquí tenim una mica el croquis. Hi ha algunes imatges. Bueno, aquí jo crec que no cal entrar gaire. Aquí veieu les diferents aules. Vale? El pati donaria al carrer Arenys i la bugaderia estaria a l'Horta Xonera. Bueno, això ja ho penjarem, diguem, i ho podreu mirar amb més calma. Jo no sé si cal entrar tant en concret. Bàsicament la idea és que apostem per construir una bressol al barri de la Teixonera. Vam començar a treballar per intentar posar-ho al solar de Tutó i no va ser possible. Per tant, el que hem fet és buscar un altre solar on es puguin cabir una bressol en un centre neuràlgic del barri com és el carrer Arenys, aquí al costat. I aquesta és una mica la proposta. A mesura que anem avançant també anirem compartint el projecte. En matèria d'activitat econòmica s'està treballant un projecte de formació i ocupació en l'àmbit de les cures. Abans dèiem que hi ha un dels projectes que és sobre gent gran, perquè hi ha molta gent gran en aquests barris, i per tant també dèiem d'aprofitar fer una oferta formativa als joves i als aturats en matèria de cura per la gent gran, intentar generar una formació i una ocupació que també resolgui aquesta atenció i cura a la gent gran. I per això la proposta era aquesta formació i ocupació amb un certificat final de tècnics d'atenció sociosanitària i després també d'auxiliar de cuina. Això s'està acabant de treballar amb una fundació del barri, diguem, que haurem d'acabar de concretar. Després hi ha tota una línia de promoció de l'activitat de l'economia cooperativa social i solidària, una proposta que s'està fent amb la Fundació Surt de detectar quines persones estan demanant treball i com es poden acompanyar cap a un projecte de cooperativisme o d'economia social. I després hi ha el punt itinerant de suport i informació sobre també economia social. Això, aquest punt itinerant de Barcelona Activa està els dimarts als matins aquí a Casa Groga, va alternant, i tothom que tingui propostes en el marc de l'economia social solidària o d'enfortiment d'organitzacions, entitats, pot venir i Barcelona Activa, diguem, l'acompanya al seu projecte per fer-lo més gran. Per últim, dels quatre àmbits que deia al principi, tenim l'àmbit d'ecologia urbana, que això és tot el que afecta a la via pública, diguem, a la millora dels carrers i de l'espai públic. Aquí tenim un dels projectes motor, és la millora de l'espai comunitari de la Campa. La Campa,
sempre surt aquí als consells de barri. Tenim un espai que s'ha anat fent servir per altres usos, diguem, des de deixar-hi tots els acopios d'obres fins a d'això, i ha acabat amb un ús que el barri el fa servir per anar-hi a fer esport. Aleshores, la idea amb el pla de barri seria adaptar millor l'espai a l'ús que ja se li dona. Bueno, aquest és l'espai, ja us el coneixeu, sobretot els que hi aneu a córrer. Aquí la proposta que us portem és, a partir de ja, novembre-desembre, començar un treball molt específic amb la gent que va a la campa de definició de com ha de ser aquesta millora de l'espai. Nosaltres, com que això no és un tema nou, els serveis tècnics ja han fet una proposta, que és aquesta, però la idea és acabar de veure si això funciona, si no, si li falten coses, si n'hi sobren, etc. I això, qui millor que la gent que hi va córrer per dir-nos si estem fent-ho bé o no. De moment la proposta el que recull és adaptar millor el recorregut, que és aquest d'aquí fora, poder crear també aquest espai d'aquí amb una llargada de 100 metres i posar-hi això, aquests trèvols que es veuen aquí són punts de llum, algun d'aquests guionets és una font, aquests quadrats són aparells diferents de gimnàs, diguem, a l'aire lliure, i això és el que hem d'acabar de quadrar amb el barri, de veure com ho lliguem. La proposta inicial és aquesta, no està tancada, hi ha un pressupost de 163.000 euros o una cosa així per fer aquest arranjament. Després aquí hi ha la proposta de retirar l'escala mecànica metàl·lica de Matías Guiu, treure aquesta escala vermella del mig de la plaça i retirar aquesta d'aquí i habilitar una escala, com havia estat anteriorment, d'obra, que sigui aquí en aquest costat, mirant l'ascensor, diguem, a mà esquerra. Vale? Després tenim les propostes de posar escales mecàniques en diferents punts del barri. La primera és la del passatge dels canadencs. Aquí, a veure, això és Samaniego, aquest de l'esquerra és Samaniego i aquí tenim Arenys. La proposta és fer tres trams d'escales mecàniques que siguin reversibles i per tant que funcionin de pujada i de baixada. Haureu de coordinar-vos, diguem, els veïns per no tenir embussos, però en principi en funció de per on entra la gent les escales funcionen de pujada o de baixada. En barris complicats com és la Teixonera, entenem que no és només necessari ajudar la gent a pujar, sinó també a baixar. La idea és fer això, els tres trams d'escales. Jo ara no crec que aquesta va a l'altra banda, més a prop de la pista, diguem, mirant des de baix. El primer tram va a la dreta i els altres van a l'esquerra, però en tot cas, per fer-nos la idea, aquest dibuix ja funciona. S'arreglen les escales peatonals, aquí tenim l'arbre es manté i s'aprofita per arreglar aquestes com placetes i entrades a les pistes, a la parròquia, etc. Aquesta escala té un pressupost de més d'un milió i mig d'euros, 1.520.000 concretament, i la idea és començar les obres al maig del 2018 i acabar-les al desembre del 2018. Aquí hi ha unes imatges una mica l'abans i el després, aquestes ja us ho coneixeu, és com està ara, i això és la proposta. Com veieu, l'escala, a diferència del mapa anterior, ve per aquí, ve per la dreta. Vale? Es millora també el verd, etc. L'enllumenat i tot. Bueno, i aquí teniu una mica el com està i com quedaria amb la proposta que tenim ara mateix sobre la taula. Les altres escales mecàniques que també tiren endavant són les del carrer Mare Déu dels Àngels amb Sant Dalmir. Aquestes són per 1.120.000 euros, una mica menys que les anteriors, i les obres més o menys tenen el mateix calendari, del maig del 18 al desembre del 18. Aquí la proposta és fer dos trams d'escales en comptes de tres, és un tram una mica més curt, i aquí ho veieu, és un
i dos trams, amb les també, diguem, s'arreglen tots els les escales peatonals existents, també es fan noves. Aquí totes les entrades tindran descansillos i replans per poder accedir a les cases, vale? I una mica aquesta és la imatge 3D de com quedaria, i aquí la imatge des de baix. Vale, s'arregla el verd i es fan aquest, bueno, s'arregla l'enllumenat, etc, etc. Aquestes també són reversibles, pujada i baixada. Després van sortir, una de les propostes era fer millores puntuals a tres places del barri, que eren Plaça Vall d'Hebron, Plaça Isop i Garrofers. Vam fer una tarda amb gent del grup impulsor d'entitats, vam anar a les places a veure ben bé quines eren les mancances i quines eren les propostes que podíem fer per millorar aquestes places. I també vam fer estar tota la tarda recollint el parer de la gent usuària de la plaça. Amb tota aquesta informació, la idea és concretar unes propostes concretes de millores en aquests tres espais. Bueno, aquí teniu el cartell del dia que vam estar allà. I aquestes són les diferents actuacions que estem valorant. Això encara no tenim ni calendaris ni pressupostos perquè ho estem acabant de valorar. La jornada, jo no me'n recordo quan va ser, però va ser fa relativament poc, i estem acabant de concretar ben bé aquestes actuacions. Però bàsicament es parlava de millorar el paviment, reposant les llambordes que estan trencades o que estan en mal estat, arranjament de l'escenari, reposant rajoles i posant-hi elements antilliscants. Sortia també la instal·lació de tobogans o elements de joc a la zona de darrere l'escenari, tot això és Vall d'Hebron. La zona de darrere l'escenari ja és un espai de joc, els nens hi pugen i baixen i giren i d'això, i per tant sortia la proposta d'adequar-ho al joc i poder aprofitar el desnivell per posar un tobogan o alguna cosa així. Hem d'acabar de veure si és possible i com ho fem. I millores també de la zona infantil i reposició del joc infantil. Tot això estem acabant de mirar una proposta que ho reculli. A la plaça Isop es proposava treure alguns dels fitons i posar jardineres per separar més l'espai que és plaça per vianants de l'espai que és per la circulació de vehicles, i per tant poder fer amb unes jardineres una marca més clara del que és pels vianants i el que és pels vehicles, també així perquè les motos tampoc creuin la plaça però no toca. Després hi havia un tema de l'aparcament d'aquestes motos que ocupen tota una zona de la plaça, poder veure, fer una proposta d'aparcament per motos per endreçar millor la plaça. I després hi havia la proposta de separar aquests blocs de bancs que fan una rodona, poder-los obrir més i que intentar que siguin més útils, no? Ara queden molt tancats i per tant separar-los per veure si així guanyen amb ús. Després teníem Garrofers, que aquí el que es veia és de fer un camí que vagi des de la zona de les petanques fins a Coll i a l'entorn, que de fet és un camí que la gent ja feu, i si us hi fixeu es veu el camí fet, però una mica adaptar el disseny a l'ús que li fa el veïnat i poder obrir algun camí per facilitar la baixada, no? Cap a la piscina o cap a buscar el bus o així. I després hi havia una proposta d'estudiar com impedir la circulació de motos per tots aquells camins d'aquella zona. Aquí hem d'acabar de veure com ho fem perquè una persona amb cadira de rodes o amb un cotxet o amb el carro de la compra pugui passar i una moto no, i hem d'acabar de veure quina és la proposta per fer-ho. Després tenim aquesta millora, es va fer una millora, ja ho sabeu, a la zona de Rossell en Fastenrat, i acabar de fer millores d'accessibilitat en aquest espai. La idea és fer rampes per accedir als dos, aquesta és la zona de jocs, diguem, i fer una rampa, i a dalt també, a la placeta de dalt, també poder fer una rampa per accedir. A banda, a ampliar la vorera, perquè aquesta vorera que dona aquesta zona de jocs o d'estada és molt, molt, molt estreta, i per tant ampliar una mica la vorera. I això són uns 130.000 euros.
Bueno, aquí teniu una mica més la idea. Bàsicament, fer rampes per guanyar amb accessibilitat i millorar la vorera per guanyar amb l'accés. I això és una mica el resum de les diferents actuacions. Aquí teniu totes les webs de Pla de Barris, en concret el de Sant Genís Teixonera, etc. Aquesta presentació també la penjarem quan pengem l'acte del Consell de Barri, i sobretot qualsevol dubte, hi havia unes quantes preguntes sobre Pla de Barris, però bueno, sí que dir-vos que tot el que anem fent, vam fer un grup impulsor que definia les actuacions i que ara el que haurà de fer és fer seguiment de totes aquestes actuacions, de que es compleixin els calendaris, de que es compleixin les previsions, de que qualsevol desviació poder-la compartir amb el grup impulsor i que el barri estigui implicat en l'impuls d'aquestes polítiques. Doncs hi ha algunes de les paraules que s'han entrat per escrit que sí que fan referència al Pla de Barris, vale? Aquestes no les deixem pel final perquè són temes de l'ordre del dia, i us anem cridant. En tot cas, ara amb tot el tema del Pla de Barris obrim un torn de paraula. Especialment jo crec que està bé que puguin participar i fer preguntes als veïns que no participen del grup impulsor, els que no heu estat, els que no esteu treballant aquest tema de prop, no? Evidentment els del grup impulsor també podeu parlar, evidentment i podeu intervenir, però sobretot els veïns que pugueu tenir algun dubte i que no coneixeu com està avançant això, doncs també us convidem a participar, però primer els veïns que han entrat preguntes per escrit. La Maria José Colomo: espereu sempre, aixequeu la mà perquè la nostra companya us vegi i us pugui portar el micro, i espereu a que us arribi. Vinga, gràcies. Bueno, yo se ha hablado del tema de la bóvila y yo quería hacer y expresar una reflexión desde la Asociación de Vecinos. Pues desde la Asociación de Vecinos quiero leer unas palabras de reflexión para expresar nuestro sentimiento hasta a un edificio emblemático de nuestro barrio de Teixonera. Hoy día está abandonado, viejo, enfermo de amianto, pero se puede dar vida de nuevo. Ese edificio se llama Bóvila del Carmen de Teixonera. Insisto, es una reflexión. Una ciudad o pueblo o barrio suele tener identidad propia. Un barrio puede haber nacido por una decisión administrativa de alguna autoridad, por un desarrollo inmobiliario o por un movimiento de personas que decidieron en su día crear su lugar de asentamiento, por ejemplo en Teixonera. Un barrio obrero creado alrededor de una fábrica llamada la Bóvila del Carmen, o por el simple devenir histórico de aquella época ya hace más de 100 años. Otra aceptación del término barrio, alejada de las cuestiones organizativas y geográficas, hace alusión a cualidades negativas que han existido en Teixonera durante muchos años, tales como ignorancia, dejadez, la falta de vocación y la poca inversión en el barrio por parte de las administraciones de turno de cada época. La naturaleza de las personas es la historia, y los conocimientos históricos dan la identidad a los barrios. Algunos historiadores desconfiaron de todo aquel que asegura conocer con certeza el pasado. ¿Y cómo no hacerlo si se trata de describir hechos no vividos? Algunas de las personas que estamos aquí tenemos buenos argumentos para describir la historia de la bóvila y el impacto que supuso en Teixonera. Actualmente, el Ayuntamiento plantea una combinación entre rehabilitación de la edificación de la antigua bóvila o bien demolerla y hacerla de nuevo, con el objetivo de reconstruir el tejido del barrio, dándole en ese espacio su ubicación. Por supuesto, adaptándola a su topografía o a intereses vecinales. Hay un proyecto para un futuro muy próximo que plantea el Pla de Barrios de Teixonera, para convertir la zona y el entorno inmediato en un espacio productivo en todos los sentidos,
para uso de todas las asociaciones vecinales y para todo el barrio. Mantener el edificio, que es historia en el barrio de Tasionera de más de 100 años, no se puede destruir. Se ha de mantener con su esencia histórica. Es la identidad del barrio. La bóveda hizo que el barrio mismo creciera. Tengamos ese referente para su recuperación. La bóveda del Carmen es la última fábrica de ladrillos que queda en pie en toda Barcelona y fue fundada en el año 1906. En su planta baja se puede crear un museo de la bóveda, fabricación de tochanas con el horno de la misma, para que sea visitado o divulgado por colegios, entidades particulares, enseñar y, bien digo, divulgar la historia del mismo lugar. Por ejemplo, dicha bóveda abasteció de material a muchos edificios de la zona y de toda Barcelona. El Hospital de Vallebrón está hecho con ladrillos de la bóveda. La identidad de un barrio es la historia. No la destruyamos, como se demolió su chimenea, icono de nuestro barrio, y que hoy día algunas asociaciones de Tasionera tienen en su logo como referencia. La Asociación de Vecinos pide que no se destruya, como se ha hecho con las demás bóvilas de toda Barcelona. Tengamos un patrimonio para todos los vecinos, tasioneros y tasioneras, y que sea un lugar emblemático de nuestro barrio. Sí a su restauración, mantengamos nuestra historia, no a su demolición. Gracias a todos. No destruyamos la bóveda y sí construyamos nuestra historia. Muchas gracias. Muchas gracias, María José. Yo creo que es muy importante todo lo que comentas y poder mantener la memoria. La otra intervención que estaba pedida sobre los temas de Pla de Barris es la de Lluís Cairell. Buenas noches a todos. En primer lugar, les he escuchado atentamente todo lo que ustedes han dicho, que han hecho, que harán, y ojalá que lo veamos. Yo me recuerda todo esto un poquito a una película de un tal Luis García Berlanga y se llamaba Bienvenido, Mr. Marshall. Sí, sí, señora regidora, me recuerda, porque yo les voy a recordar a ustedes también, les voy a recordar el programa suyo que les llevó a las elecciones a donde están hoy. Se lo voy a recordar a uno por uno. Se lo leen. Este es el programa de ustedes, el que ustedes se presentaron, en el cual confiamos que se llevará a cabo, porque de lo contrario sería mentir a un barrio. Es el primer que dijeron ustedes, terminar la salida del metro de Coy-Tasonera con escaleras mecánicas. Por lo que ustedes han dicho, ni escaleras mecánicas. Se ve que el señor Marshall pasaron los americanos con el coche rápido, pero muy rápido. El segundo término, la Tasonera, valorar instalación de escaleras mecánicas. Ustedes las han colocado en el plan de barrios, las han colocado, pero entraremos en el plan de barrios. Ustedes dijeron abrir las calles Ferran Caballero y Juan Valera para mejorar la entrada y salida, que hace un momento un vecino estaba tan con los discos de tal calle y tal. Si a lo mejor las entradas, de como ustedes llevaban en su programa, Ferran Caballero y Juan Valera, pacificaría mucho el tráfico. Y ya no digo por alguien que me dijo una vez que se abría por la calle Segur hasta el Valle de Brón. Si tuviéramos memoria histórica, pues a lo mejor algunos nos acordaríamos. Yo me acuerdo de lo que hablo, con quién hablo, lo que digo y lo que no digo. Porque si no sería aquello que se dice que es el mentir. Decir una cosa que sabiendo que es mentira, la das por cierta. Eso últimamente lo hacen mucho los políticos. Finalizar el planteamiento de Tasonera 2. Ustedes ni lo han nombrado. Y por final,
Tasonera estudiar la posibilidad de construir un aparcamiento subterráneo y equipamientos en los solares de la calle Arenys 73-75, que es lo que ustedes han referido a la guardería solamente, a la guardería solamente, solamente, y por mal uso de haber perdido un espacio, como ustedes bien decían. Entraríamos en que este es su programa. Eso es lo que ustedes llevaron, y la falta del mismo, pues a lo mejor es un incumplimiento de programa, de lo cual ustedes han incluido en Pla de Barris todo y más de lo que han querido, porque también existe el PAD, que para quien no lo sepa es el plan de distrito, el plan de distrito y el plan, dijéramos, municipal. Y el plan municipal. Supongo que el plan municipal se va por el mercado del Valle Hebrón, porque cuando interesa es Valle Hebrón, cuando no interesa es Taxonera, y así vamos haciendo el mercado. El mercado es una obra de ciudad y es un PAM, es un PAM. Entonces, ustedes ya tienen el programa, yo solamente rogaría que lo cumplan. Si no lo cumplen, lógicamente, el gobierno anterior, como he sido profesor, doy notas, lo suspendí y los envié a cuadro, ¿no?, a estudiar. Pues a lo mejor ustedes también los enviamos al RACO, al RACO, al pensamiento. Los enviaremos también a lo mismo, al RACO, si no cumplen el programa. Vamos a entrar en eso que se dice el plan Marshall, el plan Marshall que ustedes dan por lo que es el PLA de Barris. Yo no sé, ustedes han explicado aquí muy bien, pero creo que a la persona que a lo mejor, como decía muy bien la regidora, no está en lo que es el plan impulsor o no está, pues se habrá encontrado aquí, ostras, aquí hay muchas cosas. En el último Consejo de Barrio les dije, no han hecho nada. En este PLA y en este Consejo de Barrio les digo lo mismo, no han hecho nada. Fíjese, para las inversiones del año que viene, las inversiones del año que viene, que gracias que nos las envían, y así nos enteramos un poquito, hay 150.000 palabras solo, nada más, 150.000. Ostras, pues la cosa me parece que no va a ir muy bien, porque si 150.000 tenemos para el 2018, supongo que el 2019, que ustedes acaban, más o menos en el mes de abril, acaban ya el mandato, se supone que el que venga, a lo mejor el Mr. Marshall se acabó. Y pasa de largo y dice, lo que dijeron no hacemos, y lo que hacemos no lo repetimos. Tenemos miedo, sepa usted, señor regidor, porque este es un barrio que hay muchas promesas incumplidas, muchas. Tantas que no es un barrio que no se hace nada. No se hace nada, si usted misma lo puede decir. ¿Qué han hecho a la fecha de hoy? Llevan ya 2 años y pico, camino del tercer año, señora regidora, plantéselo. El barrio de la Taxonera no hay nada hecho, nada. La placeta esta que ahora mismo han dicho ustedes, 128.000 de la plaza Taxonera, que se gastarán para la esquina, para las personas que... Bueno, esto es lo que han hecho, porque el edificio que se han referido antes de Santa Rosalía, los 976.000 euros ya estaban planteados en el 2016, que yo les dije a ustedes, hay que ver el gasto que tiene la Taxonera. No tiene ningún gasto para ustedes. A lo mejor tenemos que hacer la independencia al barrio, independizarnos, nos saldrá más a cuenta, y los impuestos para nosotros, porque la verdad es que no hay nada de nada, y ahora se lo voy a un poquito por encima. Supongo que la película, ya no se la tengo que contar, es de 1953 y estamos en el 2018, pero sí que desde aquí quiero reclamar lo que es la estación y la salida de la estación, porque ustedes hacen lo mismo que los que habían. Ah, es de unos privados, ya sé lo que me dirá usted. Es unos privados. Llevamos muchos años con esos privados. No hay ganas de trabajar, indemnizar y hacer las indemnizaciones oportunas y arreglar la entrada de un barrio. Señora regidora, pregunta para usted. ¿No se puede indemnizar a estas personas? Nos encuentran, llevamos años y años, con unas vallas que llevan ya 10 años en el barrio. Parecemos Berlín. En Berlín se sacaron los muros. Sí, señora regidora, los que viven por allá, con las vallas estas metálicas, lo están pasando mal, por ratas, por suciedad, porque ustedes, por ejemplo, han dicho, vamos a hacer la perrera. Bueno, no, ahora se dice dels gossos, a l'àrea de gossos, a les bars dels gossos. Bueno, antiguamente pues se daba otro nombre, como yo soy muy antiguo.
I a veces no es hacer el esbar dels gossos, no, es mantenerlo, como las placetas, no es hacerlas, es mantenerlas. Por ejemplo, es mantener, y entre todos, por supuesto, pero también las limpiezas y todo va en general. Aquí las placetas están muy olvidadas, a lo mejor también nosotros tenemos culpa, por supuesto, pero también el ayuntamiento es responsable de su mantenimiento y limpieza. En lo que se refiere en todo lo que les he dicho del relieve, de lo que es, dijéramos, la bóveda, ya la ha dicho, dijéramos, una socia, pero sí que es verdad que todo lo que ustedes han llevado a cabo en lo que es Tasonera, no vemos nada. No vemos nada. Un plan de barrios que el otro día ahora el Pau estaba diciendo, sí, para aquellos señores que no pueden salir de sus casas, ponemos la silla oruga, aquella que sube por las escaleras. Pero aquí en la Tasonera tenemos un sistema arquitectónico que no permite esta silla oruga que va subiendo. Pero sí que es verdad que dijimos, pues a lo mejor una camilla se puede bajar a la persona. ¿Sabe lo que les dije yo a los damnizadores o las personas estas que llevan? Digo, pero cuando lo bajemos, ¿dónde lo llevamos? Si no tenemos para las personas grandes, no tenemos ni para las personas jóvenes, si no tenemos nada en el barrio, tenemos el Centro Cívico y nada más. Así que cuando bajemos a aquella persona, como usted decía muy bien, señor Pau, de que está en su casa y no puede bajar por sus impedimentos y por sus patologías, ¿dónde lo llevamos? ¿Dónde lo llevamos? Nadie me contestó. Pues muy bien, tenemos la silla, pero no tenemos el centro. Porque a lo mejor a veces es hablar con el centro y tener un espacio como es este, el Centro Cívic, que se ha hecho para las donas, pues hacerlo también para las personas grandes. ¿Sabe qué me contestaron? Ah, que las personas grandes todo el día están jugando. Y digo, ¿dónde se podrá? Porque las personas grandes tienen el mismo derecho que todo el mundo. Así que, señora regidora y comité, verdaderamente ustedes hablan muy bien, yo hablo muy mal, ustedes lo hacen todo muy bien. Y a lo mejor yo lo hago muy mal, pero desde luego, hagan algo ya en Tasonera. Porque las escaleras las harán, sí, aquí han puesto fechas, en mayo, pero todo me va sonando que se va retrasando, todas las fechas se van atrasando. Por ejemplo, sí, mire, usted ha hablado de la finca de Santa Rosalía, ¿ha sido usted? Santa Rosalía. Pues el primer letrerito que ponía es, se acaba la obra en octubre, después en noviembre, y ahora el último día ya pusieron en diciembre. Van poniendo un letrerito encima que lo pueden ir sacando si quieren y verán cómo van cambiando de meses y de tiempo. Lo van cambiando ustedes, son ustedes. Si nosotros lo que queremos es que empiecen, pero es que no empiezan. La Bresol mismo, ¿cuándo empezará la Bresol? ¿En el 20? ¿En el 19? La bóvila lo mismo, en el 20, en el 21, los que vienen detrás serán responsables de todo esto del Pla de Barris. La verdad, a mí me huele que esto del Pla de Barris es, bienvenido Mr. Marshall, pasaron el coche con todos los señores de Américos y todos los que hicieron el gasto, lo pagaron. Gracias. Federico Domínguez. Bueno, la pregunta era sobre el tema de la campa. Ya nos han contestado más o menos, pero quisiera hacer incidencia que cuando se dispongan a hacerla, intenten o tienen ustedes a los técnicos que saben más o menos cómo va el tema del atletismo o que seamos partícipes de cómo se va a hacer. Porque es bastante importante en el tema, o sea, no es simplemente el hecho de ir allí a hacer deporte, correr y demás, es que si se hace bien hecho no va a tener, o sea, va a estar muchísimo mejor para toda la gente que lo haga, teniendo sus distancias, sus medidas, y los desniveles, las caídas y demás. Y solamente es el tema era solamente esto, recordarlo. No sabíamos qué se iba a tratar y entonces por esto ha sido la pregunta, nada más. Moltes gràcies. Doncs la resta, si teniu alguna intervenció, ja no hi ha més paraules demanades que facin referència al Pla de Barris. Tothom que vulgui parlar del Pla de Barris, sisplau, aixequeu les mans tothom. Us agafo el nom i llavors us anem passant el micro, però un a un. Per allà darrere, com et dius?
Sí, i va sobre, sobre el Pla de Barris. Doncs no, no l'hem, no l'hem vist, disculpa. Rosario Arribas? Però és sobre els temes del Pla de Barris? Vale, vale, doncs ho agafem. Vale. Per aquí davant, a veure, és Rosario, tu, Maria, qui més? Algú més? Tinc a la Rosario i a la Maria. Alguna altra intervenció? Fem torn tancat, eh? No aneu aixecant mans després perquè passarem a un altre tema. Sí? Vale. Doncs comencem per la Rosario. Sí, a ver, yo llevo ya 4 años que he venido y siempre he comentado lo mismo. Es las escaleras que hay en la calle Castellbisbal a la calle General Mendoza, eso, había un árbol muy grande, pudimos después de 3 años conseguir que lo cortaran, se cortó, ya está. Pero ni limpiaron las escaleras, ni la han puesto nada. Ahí está, han salido ahora los brotes de los árboles, que nadie se preocupa de quitarlo, solo que los vecinos, que pagamos unas personas para poder o nosotros allí limpiarlo, hay una valla también, que allí la ponemos, porque si no los perros entran a hacer sus necesidades, debajo de la escalera. La escalera, sube usted por la escalera, que también nos hemos quejado, que es una escalera también de mucho, que sube y baja mucha gente, subes y suena la escalera. Así que tampoco se han preocupado de eso. Y llevamos ya 4 años con las mismas quejas. Ya nos hemos quejado, hemos ido al ayuntamiento, hemos venido aquí y sigue con la misma cosa. Está todo aquello, quitaron el arbolito, muy bien, está todo que se cae la tierra y todo. Eso es una cosa. Después, hay unos árboles en la calle General Mendoza. Luego, en la calle General Mendoza... Vale, pero una cosa. El tema este que ha planteado es muy lícito plantearlo, pero no tiene nada que ver con lo que hemos explicado aquí ahora. A ver... O sea, hay un turno abierto de palabras de gente que ha pedido palabras. Se ha colado usted, no pasa nada. Pero es que en su día de pero hay gente. Sí, es un tema totalmente lícito, pero para ordenar el debate. Primero hablábamos del plan de barrios, todas las intervenciones sobre plan de barrios. Ahora esta que comentaba también la cogemos, era para no cortarla. Pero antes de que empiece otro tema, pero las intervenciones de ahora sobre el plan de barrios. Luego tenemos todas estas preguntas sobre temas que no son del plan de barrios, la suya y la de mucha más gente. ¿Vale? Venga, muchas gracias. María, pero no, un moment, que t'arribi el micro, sisplau, perquè és que si no queda gravat a l'acta. Gràcies. Vale, gracias. Es que yo me quejaba porque la calle Santa Rosalía. Agafis. Santa Rosalía Fastenrat. Yo he llamado al ayuntamiento porque es muy peligroso ese cruce. Yo he visto pillar a 3 personas, entre ella mi hijo, a una moto con unos chicos. No se ve bien. ¿Por qué no ponen un semáforo? Que esperamos a que pase algo. Y me han dicho que sí, pero yo veo que no habéis hecho nada. O sea que eso. Y otra cosa, la calle Fastenrat, a ver si algún día os acordáis de limpiarla. Porque es que hace 4 años que no la riegan. Y el pipi de los perros está aquello que das... verdaderamente asco y nada más. Vale. Pero sobre todo lo de Santa Rosalía, el semáforo. Sí, no, el sobre todo Santa Rosalía, el semáforo, porque yo he visto a 3, ya le digo, un día el autobús pilló a una señora, otro día mi hijo pilló a una moto y otro día otra moto que también se cayó. Vale. Así que a ver si lo miráis. Según se sube Vale, pues este tema no era exactamente del plan de barrios, era de lo que ha comentado Eduard al principio, que tenemos la nueva construcción de la plaza en el espacio que quedará vacío con el edificio que ahora mismo ocupa Santa Rosalía 91, ¿vale? Sabéis que es un edificio muy degradado, ¿no? Que hemos tenido, ¿no? Pues muchos problemas ahí. Ese espacio está calificado como zona verde, pues podemos aprovechar en paralelo mientras hacemos generamos un nuevo espacio público en esa plaza, pues también trabajamos la cruilla
Fastenrat Santa Rosalía, a ver cómo queda. No es una cruilla fácil porque es por donde pasa el autobús. De hecho, es de las pocas calles practicables, digamos, para atravesar el barrio. Por eso hacemos pasar por ahí el autobús, ¿no? Y la idea no es dificultar, o sea, es mantener el paso libre para el autobús, pero vamos a intentar buscar alguna forma para que el resto de vehículos vayan más despacio. En todo caso, del resto de temas que han salido sobre el Padabarris, bueno, totalmente de acuerdo con lo que comenta María José. Gracias por hacer toda la relación histórica de lo que significa la bóvila para Taxonera. Sabéis, los que habéis estado en el inicio del Padabarris, sabéis que este tema no estaba, o sea, la conservación y la preservación de ese espacio, ¿no?, y su transformación en un lugar para entidades no era algo que estuviera previsto, pero el plan de Barris, que se llama plan de Barris, no bienvenido Mr. Marshall, y que es tan de verdad, ¿no?, como lo hemos discutido con todo el grupo impulsor, pues el plan de Barris nos ha generado la oportunidad de poder actuar, ¿no?, en la bóvila. Yo creo que es muy interesante, mucho más, ¿no?, que el local de Saturnino Calleja, que también habíamos comentado, ¿no? Las entidades tienen unas necesidades, ¿no?, que necesitan cubrirse, y si a la vez que podemos cubrir esas necesidades de espacio en la Taxonera, además bastante prioritario en un barrio como este, donde tiene, digamos que tiene un tejido asociativo. En un barrio, ¿no?, pues que es difícil, que hay muy poquitas cosas, ¿no? Por lo tanto, hay que ayudar con un plus, ¿no?, a este tejido asociativo, pues qué mejor que hacerlo a la vez que preservamos, ¿no?, pues un espacio como es la bóvila, ¿no? Tenemos que acabar de ver un proyecto, ¿no?, que digamos que sea consensuado entre las diferentes entidades, que nos convenza a todos, que sea económicamente factible y que sirva, ¿no?, pues para preservar parte de la memoria de este espacio, que pues malauradament està bastant malmès, i ha trossos que, bueno, que ja no existeixen, però bueno, ver què és lo que se puede conservar y cómo podemos adaptarlo para cubrir los espacios de las entidades. Por lo tanto, pues esto está previsto en el Padabarris, ¿no?, y en eso continuaremos trabajando. Luis, yo sé que tu trabajo es hacer crítica, pero realmente después de una presentación como la que tenemos, ¿no?, en el Padabarris, con semejante cantidad de inversión que va a recibir el barrio de la Taxonera, a mí me cuesta, ¿no?, pues entender que se diga que no se hace nada. En otros barrios, ¿no?, las obras evidentemente van a empezar también en fechas parecidas. Con lo cual, ¿no?, pues las obras tienen su curso. Ya nos gustaría, ¿no?, que haber llegado a la Taxonera con mucho trabajo hecho y no tener que hacer las cosas de nuevo, ¿no? Pero bueno, ahí tenemos arranjaments de carrers, escales mecàniques, arreglos de los entornos de la estación de la línia 5, la escola Bressol, que ojalá, ¿no?, pues podamos tener una demanda, ¿no?, que además no estaba prevista en absoluto en el PIM, y así lo explicamos en los primeros consells de barri. No era una demanda que estuviera recogida, y pudimos trabajar para que estuviera incluida en el conjunto de escolas Bressol que se construirán en Barcelona, con lo cual pues estamos muy satisfechos de que la Taxonera vaya a tener por fin una escola Bressol. No será en una ubicación fácil, porque en este barrio no hay ninguna ubicación fácil, ¿no? Todo es complicado, pero pues eso, por eso precisamente son necesarias actuaciones como las que prevé el Padabarris, y están ahí con nombre, apellidos y números. Con lo cual, difícilmente, o sea, os lo ponemos bastante fácil para pedirnos cuentas, porque todas esas actuaciones están pactadas con el grupo impulsor, calendarizadas, con fecha y presupuestadas. Con lo cual, pues veremos si no hemos hecho nada de aquí a un par de años. Yo creo que te equivocarás bastante, pero veremos cómo llegamos a final de mandato, porque aquí hay mucha inversión,
no es porque no es por, yo también lo digo en San Genís, no es porque a la Taxonera le haya tocado la lotería, es que si viene mucha inversión a estos barrios es porque realmente estos barrios lo necesitaban y en la Taxonera había un déficit de inversión muy grande, con lo cual ahora, ¿no?, pues lo intentamos paliar con este Pla de Barris. Ojalá nos diera para muchas más escaleras mecánicas, ¿no? Pero yo creo que algo que también es muy positivo del proceso del Pla de Barris es que también entre todos pues vemos el dinero que tenemos disponible, cuánto cuesta cada cosa y cómo lo priorizamos. A mí me parece un proceso ejemplar y muy transparente, ¿no?, en el que los vecinos también dicen, bueno, pues esto cuesta 1 millón, vamos a intentar moverlo aquí o mejor con este 1 millón hacemos esta otra cosa porque es más importante, ¿no? Yo creo que esa es la manera de trabajar. Todas las actuaciones que os ha enseñado Pau, que ahora comenta alguna precisión, ¿comentarás alguna cosa hoy? Todas las actuaciones que os ha comentado Pau están acordadas con el grupo impulsor y por lo tanto, ¿no?, pues podemos tener por seguro que se ejecutarán en pues algunas han empezado ya, ¿no?, y otras durante el año que viene. Comenta. Pues si ja has parlat la primera. Ah, no? Però si era la bòbila, com que no? Bueno, Federico, aquí. La idea és obrir un procés molt, molt curt per definir què hem de fer a la campa i que ho definiu vosaltres, que sou qui fa temps que ho aprofiteu. La idea és definir ben bé el projecte partint d'aquest dibuix que us he ensenyat a entrar al desembre i al gener. I per tant, partint d'aquesta idea d'adaptar la pista ja existent i fer aquesta recta de per tenir els 100 metres i amb la idea de millorar enllumenat, fonts, bancs, posar una mica d'ombra i no sé què, Lluís, si els distreus no senten la resposta. Poder definir amb vosaltres si els aparells de gimnàstica han de ser A o si no cal que hi vagin aparells de gimnàstica o tot això mirar de definir-ho amb vosaltres. Això entre desembre i gener us contactarem, anirem un dia allà, mirarem ben bé quin ús voleu donar, li doneu i quin li voleu donar a la campa i acabem de concretar el projecte. Després, el tema dels 150.000 euros de la Bressol. Durant l'any 2018 el que farem és fer un projecte i fer planejament i per tant la despesa del projecte són aquests 150.000 euros. Bueno, pots fer gestos i tot, però per fer una Bressol aquí al costat en un solar absolutament inclinat cal un projecte tècnic que sigui... Lluís, jo t'he escoltat atentament tota l'explicació. Jo t'agrairia que la resposta, i si després no t'agrada demanes la paraula i m'ho dius. Nosaltres l'any 2018 el que farem és definir un projecte tècnic per ubicar una escola bressol, que no guarderia, una escola bressol aquí al solar d'aquí al costat. Per adaptar aquest solar a l'ús que li volem donar cal fer un projecte. Aquest projecte val aquests 150.000 euros i és el que farem. En paral·lel, com que hem d'adaptar el planejament, també ho treballarem en paral·lel. La idea és que l'obra comenci a principis del 2019. I després, respecte a alguns temes que sortien, on portem la gent gran? Doncs o al centre cívic, o a la Casa Taxonera, o al casal de gent gran, que no és la Taxonera, però és la primera vorera del coll. I per tant, sí que hi ha equipaments que haurem de veure quin projecte donem al barri. No tots 73 barris de la ciutat tindran sempre tots els equipaments. A la Taxonera hi ha una manca d'equipaments que és evident i que hem de solventar i que estem proposant millorar els equipaments, però tampoc podem dir que la gent gran no pot anar enlloc. El tema de l'aparcament al carrer Areny surt reiteradament, però ja ho havíem parlat. Vam estudiar la possibilitat de fer un aparcament públic i de cedir el solar per fer un aparcament privat i cap de les dues opcions sortia els números, diguem, per poder fer un aparcament. I és per això que el que es va prioritzar és adaptar el solar d'aquí al costat a l'ús d'equipaments, abandonant, encara que fos, diguem, que el preu fos abandonar l'aparcament. Enteníem que era més important poder impulsar la construcció d'una Bressol que no l'aparcament.
I després els altres dos temes així més concrets, encara que no són d'aquest punt de Pla de Barris, sinó més del següent, el tema del semàfor de Santa Rosalia Fastenrat és un tema que també l'Associació de Veïns ens havia traslladat i que estem mirant de fer un pressupost per poder semaforitzar aquesta cruïlla. I el tema, estem mirant de fer el pressupost, després ja veurem si es pot fer, si no, i però bueno, d'entrada estem mirant de poder-ho fer. I les escales de Castellbisbal, això passarem la nota a serveis tècnics perquè facin el manteniment. Vinga, doncs passem a totes les paraules que han entrat als veïns, que són bastants. Vale. Doncs sí, la Rosario, que a part de la pregunta que ha comentat, anava a dir una altra cosa. No, más que nada que hay en la calle General Mendoza hay unos árboles muy bonitos, modestos, nunca los podan, están llenos de bichos ahora, que dejan toda lo que es la calle, toda negra, todo que se pega, está levantando toda la acera, y a esto también nos hemos quejado muchísimas veces los vecinos, yo por lo menos, porque además es en la puerta de uno de los sitios... la puerta de casa, que está levantado, lo arreglan, a los 2 años vuelve otra vez. Y ahora ni han podado el árbol, solo es pasar por allí y veréis cómo está el suelo todo negro, que cuando pasa la gente se pega. Y aparte se está levantando. Solo es eso, que poden y que por lo menos se preocupen un poco ya que coloquen árboles. Yo quiero árboles, pero que vale, los cuiden y los poden como lo todo. Pues gracias. Toni Oliva. Aixequeu la mà, sisplau, perquè si no, la companya no us veu i no us pot portar el micro. Vinga. Hola, buenas tardes. Mira, haciendo recopilación de solicitudes que se han tratado en el Pla de Barris, como que en teoría retorn de lo que se ha hecho o de lo que no se ha hecho, en primer lugar quería comentarte sobre el tema del tacho wifi o del wifi del ayuntamiento. En la última intervención que hice en el Consell de Barri fue precisamente diciéndote que se habían hecho entradas por registro de solicitudes de ampliación de puntos. Se decía que los dos puntos que habían era el de aquí del centro cívico y el de la torre, y que ninguno de los dos iban bien. La contestación de la regidora fue que sí, que el wifi en Barcelona deja mucho que desear, no va muy bien. Pero bueno, ¿qué se ha hecho desde entonces? Porque desde entonces se ha anunciado que en todos los autobuses de TMB se le va a poner wifi. Pero aquí no sabemos si se ha mejorado, si se va a mejorar, si se va a poner. Pero sí vemos más farolas en Barcelona que tienen el logotipo de que hay el wifi. El bus de Barri. En reiteradas veces se ha solicitado que el autobús vuelva a pasar por donde pasaba, por Fastenrat, y que se ha hecho peticiones de que se pase por otros puntos del barrio. En la última petición, en el último Consell de Barri, os hice un listado de al menos 20 paradas de autobús que existían en el barrio. No que pasara ese autobús, sino que, por ejemplo, por la calle Arenys, Valle Hebrón, por la zona del mercado y hasta Nuestra Señora de los Ángeles, habían al menos 20 paradas. Y, en cambio, el autobús de Barri que tenemos, el 119, no pasa nada más que por 4 de ellas. O sea, pasa por el barrio, tiene 20 paradas, llega a los búnkers y empieza en Baicarca. Pero no hay cobertura. La explicación de que no puede volver a pasar por el anterior recorrido de la calle Fastenrat. Yo he pasado por allí y he visto cómo la empresa de transporte intercontinental pasa por ahí por Fastenrat. Es un autobús más grande, pasa 2 veces al día. Y si él pasa, no sé por qué no pasan los autobuses de TMB. A lo mejor es que habrá que buscar otra empresa que sea capaz de pasar por ese sitio o no. O hacer un autobús más chiquitito de Barri. En Pla de Barri estábamos hablando de dotar a la gente mayor una furgoneta que los acercara a los sitios. A lo mejor si estuviese autobús, la gente ya se desplazaría con el autobús, ya bajaría al mercado o subiría arriba a San Genís. Hace 2 cursos de Barri hice una solicitud, una petición, de incluir en el nomenclátor de la ciudad una plaza
en homenaje al nombre inicial que tenía el barrio, a la colonia Tachonera. Incluso hice una petición de una ubicación posible de un espacio que era por encima de la plaza Matías Guiu. Desde entonces hay muchas calles de Barcelona que ya han entrado en nomenclátor y ya se han conseguido cambios de nombres. Mi pregunta sería, ¿en qué situación está esta? ¿Se ha aceptado? ¿Está en estudio? ¿Dejará de estar en estudio? Porque han habido otras que en el caso de cambios de elementos borbónicos y todo esto, sí que se ha hecho. Entonces, no sé, a ver, ¿cuál es la trampa para que cuele antes? El tachovigen eléctrico, claro, como que es una parte de mucha orografía o todo esto, los carriles bicis que hay aquí en la Tachonera están alrededor del campo rugby, son verdes, ecológicos, porque están todos llenos de hierba, no son accesibles, no va ninguna bicicleta y aquí tampoco viene ninguna. Menos mal que dotaremos la Tachonera del bicis eléctrico para poder circular y poder bajar a la Plaza Lesseps, subir de la Plaza Lesseps o todo eso. Mi pregunta ¿es verdad que se va a poner aquí? No, según la información que más o menos estuvimos comentando el otro día en esto, pues aquí no cae nada. Entonces la pregunta es, ¿el carril bici este que se ha hecho en la travesera, que por no decir una maravilla, es una locura y que atraviesa Barcelona hasta llegar a la Ciudadela, cómo conectará con la Tachonera? ¿Cómo bajaremos al distrito en bici? ¿O cómo subiremos? ¿Por el túnel de la Rovira? No sé. No, por eso se está pensado, porque Travesera de Gracia corta las calles por unos sitios rarísimos. Digo, no sé, a lo mejor aquí también tienen ingenio para ello. El tema de la Tachonera, un proyecto querido por muchos, criticado por otros. Mi más sentido agradecimiento al Ayuntamiento por la predisposición que ha habido, por la voluntad que ha habido, por el entendimiento que ha habido, por lo lento que ha ido, no tanto, pero bueno, es igual. Lo que pasa es de que también que ha ido tan bueno que es la obra, que puede facilitar comunicación de experiencias entre gente mayor, joven y tal, que habría que potenciar, estaría muy bien si además tuviera agua. Entonces es una reivindicación que desde el colectivo lo hemos tenido un montón de veces y siempre se ha quedado en el aire, no es posible. Se podría replantear, ¿no? O sea, al menos el año, dos años, tres años o lo que dure en deshacerse ese espacio y reconvertirse en otro sitio. Y luego, en cuanto a la plaza Doctor Matías Guiu, conexión con la calle San Crispín. En el primer proyecto del metro había una gran estación que bajaban un montón de escaleras subterráneas que llegaban hasta abajo y continuaban hacia donde está el andén. Circunstancialmente, con la misma excusa de siempre de que los terrenos no se sabe de quién son, no se ha podido ejecutar, tal, y ahora resulta que la solución es por fin quitar unas escaleras de hierro que hacía mucho tiempo que ya no tenían que haber estado ahí. Si la salida del metro no fuera por abajo, que fuera por arriba, Transportes Metropolitanos o el metro no tendría que hacer la salida con las escaleras hacia arriba, porque no hacéis una salida arriba en vez de un escalón que vaya arriba. Entonces tendríamos ya unas escaleras que cubrirían el déficit de esas escaleras que quedarán cortadas. No sé, no quiero hacerme más extenso. Gracias por escucharme y espero que alguna de estas cosas que te he replanteado tenga una respuesta, si no ahora, en la próxima o en la próxima. Gracias. Vale. Gracias, Toni. Armand Sánchez. Bona nit. Bueno, jo volia parlar de la mobilitat del barri. No em mireu amb aquesta cara, que em feu por. Primer, he sentit alguna cosa del bicing elèctric, que no sé on anirà. M'agradaria saber on el posareu, quan el posareu, etcètera, etcètera. Després tinc un tema que és el carrer Enys, els cotxes pugen molt ràpids i havíem parlat d'una velocitat de 30, us en recordeu? O posar els passos de peatons el semàfor en àmbar o alguna coseta així, ens aniria molt bé, perquè és un carrer que passen molts crios que van a l'escola, que creuen, i els cotxes pugen molt, perdó la paraula, follats.
Llavors, havia un tema que havíem comentat també, que era fer unes xicans, però això solament funciona a França, es veu que aquí no. Bueno, havia un tema que sí que m'agradaria, que jo fa anys que ho estic comentant. A mi em van dir que quan el metro s'obriria s'acabessin les obres del metro de la plaça Isop, el carrer Joan Valera s'obriria a les Basses d'Horta. Us sona? No us sona. Amb el programa. En quin programa? El del 2025. Sí, comptat. Bueno, llavors seria convenient que això sí que ho fiqueu mà, perquè el carrer Cortada no tindrà tant de tràfic. Compteu que el carrer Cortada no té vorera, que és un carrer de dues direccions. Aviam, aquí lo dejo. Les preguntes, ahí estan. Gràcies, Armand. Andreu. Jo volia parlar de participació, però aprofitaré per dir-vos un parell de coses que al fil de lo que heu parlat. El pla de barris no és un plan parcel, però tampoc és un regal. És un gran necessitat que té aquest barri des de l'any 2006. Per tant, està bé que ho hagueu entomat, però no esteu fent res del que teniu que fer quan us teniu que posar a manar en aquest barri. És un pla que la Teixonera va perdre davant de Can Clos l'última vegada i que tenia una configuració urbanística. Quan vosaltres veu plantejar el pla de barris, veu plantejar un pla de barris social. Aquest pla de barri social el vam plantejar des del primer moment. Al final, aquest pla de barris, com ha dit en Lluís i la Maria José, s'ha convertit en un substitut del PIM, del PAM, del PUM. És així, aquesta és la situació que tenim ara. Molts de nosaltres l'hem entomat. Per què? Perquè preferim tenir unes escales no tenir-les. Perquè preferim tenir una escola, una bòbila, a no tenir-les. Tenir una escola bressol o no tenir-les. Però el que us agradaria és que, sisplau, ens feu cas. Perquè moltes vegades sembla que la raó la tingueu només vosaltres. Dit això, transparència pel pla de barris, sí senyor, però transparència sempre amb tota l'actuació municipal, amb tot el que fem, perquè és el que hem demanat sempre. El pla de barris està bé que ens vingui. No parlaré més d'aquest tema, però sí que volia donar-li la raó a Lluís, perquè en té en molts dels casos. Per tant, m'agradaria que féssiu cas a les coses que es plantegen. I sobre el tema que us volia parlar, participació. S'ha obert uns processos de participació que m'agradaria que ens expliquéssiu. Quan acabaran de formar, quan podrem començar a treballar amb aquesta participació veïnal recollint firmes per poder canviar coses. És un procés de participació que vosaltres heu firmat o heu signat ara fa dos o tres plens municipals. No? M'agradaria que ens poguéssim informar per saber com ens podem organitzar nosaltres per poder fer recollides de firmes, per fer canvis quan ens interessi fer algun tipus de moviment. Gràcies, Andreu. Manuel Pera? Però aquesta reunió és tan farcís de paraules, Mireu, una cosa. Senyor Eduard Vicent. No, apropis el micro, sisplau. No sé, així. Bueno, la cosa és que el 19 és un autobús molt utilitzat, I quan ve al barri nostre, que ve d'allà del Passeig Maragall i puja tot el carrer Dante, quan entra en el carrer nostre, Pau, hi han quatre estacions. La primera, molt bé, té marquesina, i està d'una manera que l'autobús s'acosta bé al desembarc. La segona és la reina, diríem, si és que això es pot dir, de les estacions, senyor Eduard, de les estacions de les parades de l'autobús. La segona està enfront de Sant Dalmir, recull tota la part aquella de Santa Rosalia, quan van cap allà, recull, es diu la parada Sant Genís, Santa Gemma, perquè recull Santa Gemma i tota la plaça d'aquesta del doctor Guiu,
Bé? O sigui, és una parada molt utilitzada, molt. Bé, resulta que allà hi ha tres plaques, molt bé, tres plaques per a les secs del vianant. I han deixat un espai perquè aquesta parada és molt important, aquesta parada, és molt important tot allò, perquè el POU ja va començar amb la gent gran, perquè no és la gent gran, hi ha més gent que no és tan gran, però que també necessiten un accés raonable. Raonable. Bé, resulta que aquesta parada que té tres plaques està entre el guard d'un garatge i el Parc Zebra que hi ha per pujar a Sant Dalmir. Bé, resulta que aquesta placa et deixen a l'entrada, diríem, del guard a la placa un espai per un cotxe, justet, però aparca un cotxe. I després, a la salida de l'autobús a l'altra banda, que ho talla també, hi ha un altre espai per a un altre cotxe. Què passa? Que els autobusos, quan arriben allà, no poden acostar-se, perquè no volen tocar aquest cotxe. Jo ja ho he dit 40 vegades ja, ostres, que poseu allà o bé una altra placa, escolta'm, Mercè, que això és molt important, perquè l'altre dia va caure una senyora, i com que això està molt lligat als conductors, perquè això es veu que no estan preparats, hi ha conductors molt bons, que li han pot donar-les un premi. Però hi ha d'altres, jo ja l'he dit a algun d'ells, diu, tu si llevaràs un autobús, un tractor, també lo llevaries mal. Som persones aquí, perquè no s'acosten. I además són conductors que paren de cop, arrenquen de cop, t'has d'enganxar a les barres, sobretot la gent gran, jo, no? Però si no caus allà. Això sí que, escolta, això és que vosaltres que representeu els ciutadans, sí o no, Mercè? Havia de parlar amb l'Ajuntament i dir-los, escolta, aquesta gent que han de conduir se les ha de donar, se les ha de preparar, se les ha de preparar. I dir-li, senyora, això és una ciutat, i vostè no porta un cotxe que va ser seu, és un cotxe que és dels ciutadans, que paguen els ciutadans, i és un servei que han de fer ben fet. I no un tio que caixi a l'autobús que sembla que sigui el seu l'autobús. El tio arranca, para... Bueno, i el problema d'aquesta parada, per favor, poseu remei. És molt senzill, posar una altra placa. Si no volem posar les dues, a l'entrada. O sigui, quan ve cap aquí, com que hi ha el guard i la placa aquesta, hi ha un espai allà, posar una altra placa allà i ja l'aparquen. Almenys l'entrada. I llavors l'autobús ve i s'acosta. La gent baixa i després surt. Si no, l'altre dia va caure una senyora. Te deixen molt separat, d'altres no, Hi ha conductors molt bons d'aquest barri, però... Dic d'aquest barri perquè fa molts anys que van conduint l'autobús. Bueno, i res més. Espero, escolta, Mercè, espero que poseu remei a això, M'aplico? Gràcies. Gràcies, Manuel. Amparo? Amparo Aragó? Hola, mi pregunta es muy concreta. En el área del Correcán, si tendrá doble puerta y la medida de las vallas. Merci. Per la brevetat, sobretot. Francisco Barrios. Hola, buenas noches. Yo vuelvo a insistir sobre el V15. El V15 normalmente ahora hay muchas versiones, que si se quita, si pondréis el V17, si cambiáis de parada, en fin, me gustaría, Mercedes, que nos explicaras un poco, porque la gente está un poco inquieta. Ese es un tema. Y luego el otro tema, el del helicóptero. El del helicóptero, habíais prometido de que haríais un edificio, que esto, lo otro, de más allá, y francamente, ya tenemos Prado con la ronda de contaminación, y ahora con el helicóptero, pues estamos, pero bien apañados. Nada más esas dos preguntas, sobre todo el V15 y eso del helicóptero, ya explicaréis. Gracias. Gracias, Francisco.
Ana Neira. Hola, bona tarda. Bueno, al principi de l'assemblea que hem començat, jo, bueno, una cosa que volia dir és, primer de tot, és el carrer, com es diu, Collalentor, que baixen els cotxes, bueno, una mesura descomunal en velocitat, i hi ha una creuada de carrers allí a la piscina de la Clota, que està a Santa Gemma, que està cortada, que està Collalentor, que està... I jo hi he vist coses una mica greus allà, que la creuada dels semàforos. Sisplau, posant la velocitat 30, que és una baixada molt, molt profunda i és perillós, així de clar. I l'altre tema és el de sempre, el solar Santa Gemma, que abans heu nomenat, i que teniu de nou per dir-me? Si no, jo diré algunes coses més. Abans, què tenim que comunicar-me? Perquè he sentit que abans de tot de començar que ho hem nomenat de la neteja del carrer Santa Gemma. I que quina cosa tenim de nou per dir-me sobre això? Res? És el que tenim que dir-me? Ara contestem. O després? Perquè jo recordo coses, L'1 de gener de 2016 ens ha anat el senyor Barris allà al districte i ens han dit que estava en un procés, en un nou expedient, que hauria de mirar no sé què, no sé quan, i després, el 25 de l'1 d'aquest any, ens ha anat una altra vegada i ens han dit que estava aplicada al BOES, que això que és un procés llarg, però això ho estic sentint fa 18 anys. 18 anys. I els governs anteriors, no volia comparar-vos a vosaltres amb aquells governs que han passat, però desgraciadament, tinc que dir-ho, estem fent el mateix. I esperava algo més de vosaltres. Així que, sisplau, ha vingut, sembla que seria la senyora Carmen, sembla que m'ha dit el senyor Barrios que era la Carmen, i ha vingut el dia 10 de novembre de 2016 i ha fet unes fotos del meu balcó, de la terrassa del senyor Barrios, d'altres veïns, perquè hi ha una persona que té la claus, que entra pel terreny, que dona de menjar als gats, no sé què ha posat allí, de tot. Això és insalubre total. Ja ho he dit no sé quantes vegades. Hi ha rates, hi ha gats. Jo sí, al·lèrgia als gats. I és el que tinc enfront del meu balcó, de la meva habitació, del meu menjador i de la meva cuina. Sisplau. Dit-me alguna cosa, sisplau. Gràcies. Gràcies, Anna. Edu Rebollo. Ha marxat? Vale, ell demanava actuació d'unes escales al carrer General Mendoza i al carrer Castellbisbal, com que ha deixat el mail, li podem fer resposta. Maria García? Ha marxat també? Vale. Doncs ens comentava que hauria de millorar la neteja del carrer Fastenrat i que està ple de motos a les voreres i hi ha aparcaments de motos buits. I això és important. Vale. El Xavi Escudero? Molt bé. Aquí hi ha algú que no ha marxat. Hola, bueno, parlo jo, però... És de l'assemblea de joves la pregunta. Ens agradaria que ens donéssiu informació sobre la hipotètica, no tenim molt clar, una torre de pràctiques al parc de bombers de la Vall d'Hebron i si hi ha alguna possibilitat d'opinar als veïns dels barris adjacents i si no es pot opinar, per què no es pot o com va el tema. Ens agradaria saber-ho. Gràcies.
Vale. Pues començo pel final. A la pregunta també dèieu el perquè de la ubicació i no sé què. Això és una proposta que ve de la Gerència de Prevenció i Seguretat, que és un requeriment que fan els bombers per fer millor la seva feina. Sí que és cert que en la tramitació d'aquest expedient sí que hem manifestat que no hem, com a ajuntament, pogut explicar-ho prou bé, pogut demanar, diguem, als veïns que féssiu les al·legacions pertinents, perquè ha coincidit amb el període d'estiu. I això ja ho vam dir, les entitats es van queixar, diguem, amb les comissions consultives i així. De tota manera, sí que estem mirant, perquè ara es va fer l'aprovació del planejament, però això no vol dir que s'hagi d'iniciar ja la construcció. I per tant, jo crec que com a districte, en el moment que hagin de començar la construcció, sí que podem mirar amb les entitats de l'entorn com, si s'acaba construint, diguem, aquest mandat, fer alguna sessió per explicar i per mirar d'ajustar dins del planejament, que sí que és cert que s'ha aprovat, i fem l'autocrítica, diguem, de que no s'hauria de poder aprovar un projecte d'aquesta manera sense donar aquesta oportunitat als veïns de l'entorn a dir la seva, a participar o a fer al·legacions, i això ja ho vam dir en els diferents espais perquè va generar crítiques i tenen tot el sentit i la raó del món. Sí que podem comprometre'ns amb la següent fase, diguem, abans d'iniciar la construcció, si és que s'acaba construint durant aquest mandat, poder fer una sessió amb l'associació de veïns, amb la coordinadora, amb l'assemblea de joves i amb les entitats de l'entorn per veure com ho adaptem al màxim per minimitzar aquest impacte de l'espai aquest. Sí que nosaltres entenem, diguem, que aquest requeriment de bombers és per adequar el parc a les necessitats d'entrenament i de manteniment, diguem, del cos de bombers, i per tant haurem de buscar aquest equilibri entre aquesta necessitat d'aquesta torre per fer pràctiques dels bombers amb minimitzar al màxim l'impacte amb l'entorn. Després, el tema del solar de Santa Gemma, ho ha comentat l'Eduard al principi. És cert, i tota la tramitació, aquest és un solar que no és públic, no és nostre, per tant el manteniment no el fa l'Ajuntament directament, el manteniment l'ha de fer el propietari. Quan els propietaris no fan el manteniment necessari, l'Ajuntament inicia tota una tramitació que és la que està ja iniciada, però que és lent arribar, diguem, si el propietari no respon, és lent arribar a que l'Ajuntament pugui actuar en un solar privat. Però és això el que estem fent. I això té tot unes tramitacions, que per això vam venir, diguem, la persona d'inspecció a fer les fotos per fer un informe per poder acabar actuant nosaltres amb allò que no fa la propietat, que és qui ho hauria de fer. L'Ajuntament no hauria de fer el manteniment d'aquest solar, però si la propietat no ho fa i això genera unes molèsties veïnals, és l'Ajuntament qui s'ha de fer càrrec d'aquesta actuació. I això és una mica el que està en tramitació. Sí que és cert que això necessita tots uns passos administratius que són els que s'estan acomplint. El gener es va obrir aquest expedient i ara a l'octubre, em sembla que comentaves, és quan es va fer aquesta inspecció in situ i tot això segueix el seu curs. En tot cas, sí que com que tenim el teu correu i el teu telèfon, podem mirar en quin moment està i informar-vos i explicar-vos tots els passos que s'han fet fins ara, perquè això és tot una tramitació administrativa que no es veu cap fruit, però que és necessària per poder arribar a bon port. En tot cas, demanarem que revisar tot el que s'ha fet, que us ho puguem explicar perquè ho sapigueu els veïns. I també, sobretot, no tant què s'ha fet com també una mica de panorama, no?, previsió d'actuacions a futur. El tema de la velocitat ho comentarem en Guàrdia Urbana, tant a Colla i l'entorn com també al carrer Arenys, que no ho comentaves tu, ho comentava l'Armand, veure si podem fer algunes actuacions per disminuir aquesta velocitat. El tema de l'UB15. L'UB15 jo crec que ja ho hem explicat, el que passa que... un segon, que contesto tot i després si cal obrim un altre torn. A l'UB15 el que passarà d'aquí un any, queda molt, i serà d'aquí un any, fins d'aquí un any l'UB15 seguirà rodant com fins ara i tan tranquil·lament.
No sé quita l'UB15. Tot aquest any, l'UB15 tot vostre i per anar on vulgueu. D'aquí un any sí que és cert, i això us ho vam explicar perquè jo em vaig reunir amb vosaltres per explicar-vos-ho, que l'UB15 passarà a acabar-se a la plaça Alfons Comín i l'autobús que vindrà fins aquí fent el mateix recorregut amb les mateixes parades, exactament les mateixes, serà el B17. El tros aquest del barri serà el mateix, però sí que no serà el 15 sinó el 17. Però això serà d'aquí un any. Però la cobertura aquí al barri serà la mateixa. Les mateixes 4 o 5 parades que fa Coll i l'Entorn, Basses i Granja Vella, són, em sembla que en fan 5, les mateixes. Sí. I en tot cas, com que queda un any, si de cas, quan s'apropi la data, en tornarem a parlar segur. Segur que el proper Consell de Barri siguen con los rumores i volvemos a hablar del tema. I si no, com que queda un any, senyor Barrios, ja en parlarem. A més, ara, abans de fer la implantació dels canvis aquests, es farà una campanya informativa, ara s'ha fet una campanya amb les quatre línies que s'han desplegat, que s'han posat informadors als casals de gent gran, en els centres cívics, s'han penjat cartells a les porteries, per tant, us n'entenareu segur, us ho explicarem i tindrem ocasió de parlar-ne. El tema de l'Elistop, això és un projecte que està fent la Generalitat de Catalunya i que s'estan fent les obres, s'estan preparant les obres dins l'hospital per acollir l'Elistop. De veritat, nosaltres vam dir un màxim de 3 anys, des que vam fer la sessió, i la Generalitat està treballant tot un projecte per fer unes obres per acollir l'edifici. I en això és el que estem. Nosaltres com a Ajuntament anem fent seguiment amb l'hospital, amb la gerència, per anar fent seguiment d'aquestes actuacions, i sembla, diguem, tampoc això no és una cosa que faci directament l'Ajuntament, però amb les reunions que anem fent de seguiment sembla que anem en calendari i nosaltres apretarem per això. Un incís, perdona Pau, un incís, no, perquè és que sí que estem seguint-ho amb la direcció tècnica del Vall d'Hebron y sí que están preparando todo para empezar a hacer los arreglos para poder trasladar el heliport y estará acabado para el primer trimestre del 2019. Te lo digo porque es la información que nos están transmitiendo en referencia a aquest punto. Bueno, pero eso El tema del 19, sí que és cert que tenim un problema amb la parada aquesta, que a més el Toni sempre ens passa fotos que les plataformes es mouen i així. Nosaltres l'últim cop que les vam posar bé ja vam demanar que no només posar-les bé sinó que fer un arreglo que fos més perdurable, perquè no podem estar cada unes quantes setmanes que les plataformes s'hagin mogut totes i haver-les de posar bé. Estàvem acabant de mirar si això es pot collar a terra d'alguna manera o com es pot fer. Mirarem el tema, em sembla que el Manuel ha marxat, mirarem el tema que proposava de mirar d'omplir aquest buit amb una part més de plataforma o igual es pot canviar i en comptes d'aparcar cotxes, aparcar motos o alguna cosa així. En tot cas, és una parada que li tenim l'ull posat però no ens n'acabem de sortir. Després, les reflexions sobre el pla de barris, el pla de barris social, jo crec que és, i ho he explicat, el pla de barris que estem comentant té 4 eixos. Els anteriors lleis de barris i així era una actuació molt més d'urbanisme i via pública. Aquí estem parlant d'educació, que és el fer una escola bressol, diguem, no és només urbanisme i via pública. El fet d'obrir orquestres no és una inversió en via pública, sinó una inversió en cultura i en educació pels infants i joves. Estem parlant de poder habilitar serveis per la gent gran, estem parlant de promoció econòmica i de com formem i ocupem la gent donant servei a curant i cuidant a la gent gran i per tant té una visió que va molt més enllà de les anteriors lleis de barris i per tant nosaltres creiem que sí que té un component social important perquè arreglar només el barri a nivell urbanístic entenem que no és suficient, que el que s'ha de fer és una actuació molt més integral, molt més global, que entenem que aquest pla de barris, segur que és millorable, però entenem que va en aquesta línia.
El tema de transparència no he acabat d'entendre si ho deies per algun tema en concret o com a reflexió genèrica. Nosaltres amb el pla de barris jo crec que ha sigut un exercici de corresponsabilitat i transparència amb les entitats on us hem explicat i us hem anat actualitzant tota la documentació i entenem... Vale. No, jo anava a dir que amb el pla de barris jo crec que l'exercici de transparència municipal ha estat interessant i que les entitats i la gent que esteu en el grup impulsor heu recollit el guant i heu fotut una feinada i que també és de reconèixer i que hem codecidit aquelles prioritats que el barri tenia i per tant jo crec que és un exercici molt interessant que segurament haurem de traslladar a d'altres àmbits de l'actuació municipal. Ara estem treballant, per exemple, amb la línia de millorar la transparència i la informació que dona l'Ajuntament. Estem acabant de tancar una proposta per explicar els comptes a nivell territorial i, per tant, quan gasta, diguem, l'Ajuntament en cadascun dels barris. Això estem acabant de tancar el 2016 per poder explicar-ho amb el màxim detall possible, que no serà tot el que voldríem. Hi ha una web municipal on podeu veure fins a l'última factura que paga l'Ajuntament i per tant s'està avançant en això. De tota manera, segur que la transparència no és una cosa que s'aconsegueixi, sinó que sempre haurem d'avançar en millorar la transparència. El tema de processos de participació, això es va aprovar la modificació de les normes fa molt poc, no fa ni un mes, es va publicar, i el que es preveu és durant un any anar adaptant el funcionament a aquestes normes. I també es preveu fer unes guies molt breus, molt fàcils, explicant als barris aquestes noves normes. Per exemple, si es vol impulsar una consulta ciutadana, si es vol impulsar la convocatòria d'un Consell de Barris, tot això poder-ho explicar amb uns fulletons molt, molt fàcils per repartir pel barri i que la gent, les entitats, els veïns i veïnes sapigueu. Això està previst, sí que és cert que no ho hem explicat ara, vam explicar les normes però no la concreció pràctica d'això, però sí que està previst anar-ho fent durant el proper any perquè també les entitats ho conegueu i en feu ús, que per això s'han fet unes noves normes que donen protagonisme, diguem, als veïns i veïnes amb aquesta capacitat de convocar espais com aquest o d'impulsar aquestes consultes, etc. Sí, referèndums no, es diuen consultes. Que si no els heu d'autoritzar el govern espanyol i ja la tenim liada. I després, temes que preguntava l'Armand. Ara s'està fent la definició del que serà el nou Bicing, que haurà d'anar arribant, diguem, durant els propers 2 anys. Estem pendents d'acabar de firmar el contracte. Quan es firmi el contracte, qui sigui el contractista, diguem, haurà de produir les bicicletes, les estacions i per tant la implantació és lenta. I nosaltres, com que el que es preveu és que aquest Bicing elèctric sigui mecànic i elèctric, sí que estem mirant que arribi a zones que actualment no estan cobertes amb el Bicing, com pot ser la zona alta del districte. Això vol dir que la Teixonera tindrà una estació? No ho sé. Però que hi haurà d'arribar el Bicing a prop, sí. Dic no ho sé perquè igual està a la parada de metro de Vall d'Hebron, diguem, i per tant després que no em digueu que no està a la Teixonera. Però sí que és obvi que el Bicing haurà d'arribar a la zona alta, a tot l'entorn de la Ronda de Dalt, diguem, i hem d'acabar de veure ben bé on es posen les estacions i sobretot quan. Això serà durant els propers mesos i haurem de veure, ja us ho explicarem. I el tema de Juan Valera és un dels temes que està recollit tant en l'actuació del districte, diguem, com també en Pla de Barris va sortir. Nosaltres això ho hem estudiat amb Guàrdia Urbana, però sí que és cert que és una actuació que és costosa, que és difícil perquè els desnivells són bastant importants. Això no vol dir que no s'hagi de fer, diguem, però sí que no està previst poder-ho fer amb aquests propers 2 anys. Sí que haurem de veure quines opcions hi han, quines propostes i tot això, treballar-ho, però no està previst poder fer l'obertura d'aquests carrers amb aquests 2 anys.
El bus de barri per on passava, nosaltres TMB, això, la resposta és que es van canviar un gir, que és, no me'n recordo on, no me'n recordo quina. Vale. Aleshores, aquí el que hem de mirar és, nosaltres hi ha una proposta que és quan s'acabi d'implantar la nova xarxa de bus, que és d'aquí un any, poder fer la revisió de tots els consells, els busos de barri. Aleshores, un segon. Quan s'acabi la nova xarxa es farà la revisió dels busos de barri per adaptar aquestes dues capes, una de transports de grans capacitats que creuen tota la ciutat i l'altra aquests transports de lo més proper. Per tant, una revisió més profunda de tot el recorregut serà a finals de l'any vinent, quan començarem, l'últim quatrimestre, diguem, de l'any vinent. El que sí que podem mirar és si són canvis més quirúrgics. El que passa que això hauríem de veure, però no recuperar el recorregut antic, perquè això no és possible i si no, sempre estem amb les mateixes. Si hi ha alguna proposta concreta de dir, en comptes de girar per aquí, passar per allà, això sí que ho podem treballar. Si són temes molt, molt concrets. Vale? Aleshores, si voleu, fem un dia una sentada, mirem això amb el plànol del bus i com podem millorar-lo i mirem si ho podem fer abans d'aquesta revisió. Però igualment que sapigueu que està previst fer tota la revisió dels busos de barri d'aquí un any. El tema del nomenclàtor, la veritat és que està parat, de la proposta aquesta de colònia tachonera. També volíem veure com acabava les expropiacions de la plaça, la proposta d'arranjaments de dalt, perquè també enteníem que tenia sentit poder posar el nom quan la zona estigui acabada i per tant, com que les expropiacions van seguint, diguem, però no és... no està previst que siguin immediates, veiem que potser tenia sentit fer-ho més o menys alhora. Vale? El tema de l'hort ja ho hem parlat diverses vegades, de fet Horta Xonera, si m'equivoco ja m'ho direu perquè no m'ho vaig inventar jo, però neix com una proposta d'aprofitar solars existents i per tant nosaltres el que fem és posar un solar municipal a disposició del projecte, però ja us hem dit diverses vegades que no contemplem l'opció de posar aigua al solar i més quan us estem dient que d'aquí un any i mig, si tot va bé, abans d'un any i mig hem de començar a fer obres en aquest espai. I per tant nosaltres us vam cedir el bidó perquè pugueu recollir aigua, intentar fer-ho el millor possible i si en cal un altre ho mirem, però no està previst habilitar una aigua de xarxa perquè entenem que seria, primer que no aniria amb la lògica d'aprofitar solars i segon que seria llançar, diguem, aquesta inversió per posar aigua en un lloc que sabem que acabarà sent un abraçol d'aquí un any i poc. I ja està, faltava un tema. Ja volia comentar algun detall. Que no has comentat del wifi. El wifi no ha parlat i dels busos. Sí, dels busos sí. L'àrea de busos sí. Ah, no, bueno, un... Ja anem tancant. Bueno, simplement algun tema complementari. El que es comentava del wifi, aquí a la ciutat hi ha un problema que podem estendre la xarxa de punts de wifi i això es pot fer, depèn únicament de nosaltres, però el que estem fent és pressionar l'Estat perquè la legislació estatal el que determina que estiguem donant una velocitat molt baixa. La velocitat del wifi actual, que de fet aquí a la Teixonera teniu disponible la del centre cívic, la d'aquí, és una velocitat molt baixa perquè la legislació estatal no permet a les administracions públiques, cosa que és una barbaritat, donar una connexió d'alta qualitat. Penseu que l'accés a internet doncs, encara no està considerat com un bé bàsic, no? Igual que les administracions doncs, han de tenir uns contractes, o sigui, o proveir-ho elles mateixes o tenir contractes amb uns privats però que els hi permetin donar un servei de qualitat, que sé jo, en gas, aigua, llum o altres serveis, en canvi no es permet que les administracions donem un servei de qualitat en wifi.
O sigui, i això és, bueno, pues un atraso, i que bàsicament el que fa referència és que les companyies telefòniques, doncs, han tingut un poder determinant a l'hora de marcar aquesta legislació, perquè si no hi ha, o sigui, si l'administració no pot donar aquest wifi gratuït, doncs així els particulars tenen més al·licient per comprar-lo. Però nosaltres, o sigui, podem posar més punts. El que no podem fer de moment és millorar la velocitat. Per tant, doncs, tampoc no ens plantegem una política d'expansió generalitzada d'aquests punts, perquè la velocitat que podem donar no és bona. Sí que l'hem posat a la xarxa d'autobusos, perquè, diguem, és un espai que és complementari, però el que estem és centrant els esforços en la pressió a l'Estat perquè ens deixi a les administracions, via un contracte, via com sigui, però donar un servei de qualitat. I ara em comentava el gerent que sí que el que preguntava l'Amparo, aquesta pregunta tan concreta, que em diuen que la tanca farà 1,5 metres, vale? I el de la doble porta, si et refereixes a si tindrà dues portes correlatives, no ho sabe, o sigui, el que tindrà és dos accessos l'àrea. Aquest detall no el tenim clar, però el que sí que tindrà l'àrea de gossos, que ja ha començat les obres aquest mes, és un doble accés. Bueno, en tot cas, el Pau ha comentat la resta de respostes. No tenim. Ah, vale, és veritat, ens falta el tema dels arbres. Sí, comenta. Prenem nota de tot el que heu explicat a nivell de l'arbrat i les fruites. Tornarem a insistir i mirarem d'apretar més en parcs jardins com podem intervenir per intentar-ho solventar. Vam anar a tallar al seu moment, he vist les fotos com ha tornat a brotar. Farem... Tomamos nota y este reportaje lo pasaremos a Parques y Jardines, a nuestro referente en el distrito de Parques y Jardines, e intentarem... El que prenem nota també és que hi han hagut diverses intervencions de veïns en relació a que hi ha un excés de velocitat i excés d'indisciplina. Bueno, també aquesta veïna que comentava em desconcentra. Aquesta veïna que comentava que ha hagut de marxar, no? Perquè també que hi han motos aparcant a les voreres com els hi dona la gana, quan estem fent un esforç per posar espais disponibles en calçada, doncs, bueno, una mica tot això, sí que demanarem a Guàrdia Urbana que estiguin més atents als temes d'indisciplina, de velocitat excessiva dels cotxes al barri, perquè sí que és cert que no és la primera vegada que surten queixes d'aquest estil, i malauradament, no, doncs en aquesta ciutat, doncs es corre massa, no? I quan millorem els carrers, no, doncs els cotxes sembla que s'ho prenen com que és una millora per ells per poder córrer més, no, i és una millora perquè millori l'espai públic de la ciutat, no perquè els cotxes hagin de córrer més per carrers, no, que són petits, estrets i que són sobretot carrers veïnals. Per tant, passem nota a Guàrdia Urbana i demanarem que estiguin més atents al barri. Si hi ha algun altre tema per anar tancant, que són ja les 9:10, vale, molt bé, una persona que no ha parlat encara, estupendo, doncs començarem per tu. Aneu dient el nom, que us apunto a tots. Com? Elia, vale. Un momentet. La resta... Andreu, tu ja has parlat, eh? No, això no. Com es deia vostè, perdoni? Anna. Cairen. Maria José. Lluís, vale, pues començaran la Elia i després el Lluís, que són els que no han parlat encara. Vinga. Hola, bona nit. Jo vull dir... Bueno, que com es podria fer perquè els veïns que no formen part de grups impulsors o associacions de veïns o el que sigui,
tinguem una informació oberta del que s'està movent al barri, o que s'està parlant, perquè si no, no te n'assabentes de res. I arribes aquí, dius, ah, molt bé, molt bé, molt bé. Coses que ningú ha participat, que quatre persones han participat i ningú més ha participat. I se'ns assabenten aquí. Hem de venir a veure aquí, tal. I jo vull una cosa de la Teixonera, no del districte, perquè vam penjar, començarem a fer lo dels gossos. I encara espero que em contestin de dues vegades quina despesa econòmica és arranjar aquell espai. I ningú m'ha contestat a la pàgina de Facebook, que parlo. Vull dir que quin mitjà pot haver perquè gent que no està als grups impulsors i tot això se n'assabentin de lo que es mou al barri, perquè dius, fan això, ah sí, però jo no m'he enterat, clar, perquè no estàs a cap grup impulsor ni en lloc i és com si no existessis. Formes part de la Teixonera però no existeixes perquè no estàs a cap grupet. La qüestió és aquesta. Si no estàs a cap grup, no ets res. Gràcies, Elia. El Lluís. Hola. És un tema molt puntual d'una vorera que és entre els carrers de Castellbisbal i de General Mendoza, però és la vorera del carrer Santa Rosalia. Aquesta vorera, només que plou una mica, és intransitable. Cau tota la terra, tota la pedra de la muntanya que ve de l'altra banda del turó, diguem, de Vallcarca, i justament des del que seria la cantonada, el xamfrà de Castellbisbal, tot allò cau pedra, cau terra, i inclús en els moments que no plou, perquè per desgràcia prou ploc, doncs està tot, diguem, brut i embossat a la mateixa cantonada de Santa Rosalia en Castellbisbal. És una mancança que tenim de fa molts anys. Gràcies. Gràcies. Andreu? No t'agradarà el que diré ara, però que no t'agrada que parli. Perquè si t'has parlat jo una vegada, doncs puc parlar, crec que és un consell. Sí, però està bé que parlin no. Els veïns no, sí. Jo estic esperant el meu torn, però com que has dit parles dues vegades i potser necessitaríem parlar i ser escoltats. Això és important. Pau, el tema de la participació, fantàstic, però si us plau, tinguem la informació per poder ser participatius demà passat, no l'any que ve. L'únic que us demano és que aquest procés que es va iniciar fa dos anys, que ha seguit un procés que venia del mandat anterior i que s'ha estat discutint en el comissionat de participació, li demaneu que ens facin arribar a les entitats la forma de participar ja. No ho sapiguem d'aquí un any i mig, si pot ser. Si no pot ser, doncs diguem, no, aquest és un procés que trigarà aquests temps a arribar a vosaltres. Però el pla de barris ja no dic res, jo ho discuteixo en el grup impulsor, però em sembla que dir que la Teixonera en el pla de barris posem una escola bressol, em sembla que no és de rebut. L'escola bressol era tan necessària en aquest barri que és un deure, no és del pla de barris, és una vergonya que no estigués en el PIM. I era una vergonya que no estigués en el PIM quan aquí teníem un sol centre cívic. Per tant, no t'ho vull discutir més. I per últim, és la primera vegada que veig en ma vida que es fa honor sense aigua. No dic res més. Vale, gràcies, Andreu. Anna? Hola de nou. Bueno, jo quan he demanat la paraula, bueno, quan he fet per escrit, se m'ha oblidat una cosa, no sé si ara, però bueno, vaig dir-ho. En el carrer Martí Codolar, sembla que l'última vegada que he estat jo aquí en Consell de Barri, ja fa un any o sis, que jo estic molt temps fora, havíem parlat i un nen ho havia demanat d'equipaments per jugar als nens al Parc de la Vall d'Hebron. No hi ha res. No hi ha res. I en què ha quedat això? Perquè ho han demanat, inclús un nen aquí al Consell de Barri, i mai ha sortit. Jo no he tingut més informació d'això. Bueno, decían que iban a hacer com unos dibujos, algo allí en todo aquel espacio. Pero... Sí, de Martí Codolar, allí a... Sí, no, és tot això d'aquí. I ha quedat... Bueno, però... Lo que
però és que no són... Perdoni, perdona, això ja ho sabem que no és estacionera, però nosaltres, els que vivim allà, que vivim allà mateix, és que feim servir tot això del Vall d'Hebron. I aquel car- i aquelles cales que hi ha, que està ballada fa molts anys, quan s'obrirà això? Al començo del carrer de Martí Codolà, sobre la piscina de la Clota. Això... Sí, quan s'obrirà, que fa molts de temps. Perdoneu un moment. Ja està, deixeu que parli l'Anna i no la interrompeu. No, no, que apunten coses que no, jo no recordava. Està bé, gràcies i ja està. Moltes gràcies, Anna. Lluís. Més que res per l'udits que vostè m'ha dit. Vostè m'ha dit que jo era una persona crítica. Senyora regidora? Vostè m'ha dit que sóc una persona crítica. Vostè que ha sigut la vicepresidenta de la FAP, bons records li deu treure, tindria que saber que no és crítica, és reivindicació. El que jo faig és reivindicar. No confongui mai la crítica amb el procés de reivindicació d'un barri. No confós els termes. Li acaben de dir ara de que potser vostès parlen massa i no escolten. Jo crec que tindrien que parlar menys i escoltar més els veïns. Ni és dos, ni és tres, ni és quatre, com deia l'Andreu. Diguéssim, vostès tenen una malaltia, com els altres que han passat pel barri. Saben quina malaltia és la seva? Que ens donen informació solament, sempre. Informació, però el que ens tindrien que donar, com bé deia l'Andreu, és participació i taules de treball. Això és, diguéssim, la participació. Nosaltres, quan ens donen vostès la informació, què és? El que ja està. El que ja està beneït. La informació que ens passen, recordi, menys informació als veïns i més participació. I això és fundamental. En el que respecta el que és, diguéssim, el que si l'helicòpter, que si... A veure, vostès no han explicat aquí ben clar de que al barri ve un canvi molt general, com és la campa, com és el mercat, com és la ronda de dalt i com és la llosa. Tot això es té que treballar i planificar els veïns que saben de tot a l'entorn de la llosa, a l'entorn de això que deien vostès de l'hospital. Nos van colar a l'helicòpter perquè feien obres amb trauma i amb la d'infermeria. Doncs no fan res, no estan fent ninguna obra, no estan fent res, res de res a l'hospital. I tenim a l'helicòpter, doncs mira, amb la ronda. Per últim, solament finalitzar amb el que és la ronda i fer la reivindicació de que vostès estan dient no, cobrirem, estan cobrint una cosa que serà com una voladissa, solament una voladissa, venent de que és estar a l'institut. No és l'institut, són 180 metres. 180 metres, facin vostès el recorregut i no arriba ni a la primera torre del Patronat Ribas. Ni a la primera torre. Però s'està venent de que sí. I gràcies a que un partit va ser el que va posar els 15 milions damunt del que és la ronda. Si no, la ronda, per part de vostès, ja van entrar al govern i van dir obres faraòniques, no hacemos. A lo millor tindríem que beneir el partit aquell que en el seu dia pues va dir si voleu que entri em teniu que posar els 15 milions. I els 15 milions verdaderament és un filet que es farà a la ronda. Un filet, que ningú pensi que la ronda es va cobrir perquè després diuen, bueno, què posarem? Què posarem? Pues uns pardals posarem allà sobre. Uns pardals.
perquè el que és cobrir fins al carrer Arenys. Això seria el seu. Ja per acabar, diguéssim, tampoc he entès el de la campa. El de la campa va començar en 720.000 euros, després 220.000 euros, ara m'han dit 160 i pico mil euros, no sé aquests bessons com pusen, basen, se'n van, surten, venen. Jo, bueno, vostès l'han dit, 160.000 i pico, em sembla, no? De la campa, el que és l'obra, no? No han dit això, 160, els costos que es faran de la farola, la font, els sabres i el trosset de correguda, em sembla, que m'ha dit 168, escolta. I solament per acabar, recordar que les obres de ciutat, com deia una persona fa un moment, no es deuen posar mai en les obres de districte. És algo molt gros, posar les obres de ciutat, com és el mercat, com és una bressol, com és... Som l'únic barri dels 73 que n'hi ha a Barcelona que no tenim bressol. Quina vergonya. Gràcies per escoltar-me. Sí. Bueno, yo lo que me he olvidado antes y es en alusión al pla de barris es... yo estoy en la taula de movilidad de gent gran. El otro día tuvimos la taula y bueno, se habló de todo el tema de la gente que no podía salir de casa, etcétera, que es lo que decía Luis, con la grúa, bajarlos y llevarlos a dónde. Bueno, esto ya lo ha comentado Luis, a dónde. Yo dije que la movilidad era para toda la gente gent gran del barrio. Y si tú no tienes un transporte público que te peine el barrio, ni te lleve al hospital, ni te pueda llevar al mercado del Carmel, ni al mercado del Valle Hebrón, etcétera, o a servicios sociales, que está en otro barrio, es porque no teníamos bus de barrio. Que estábamos reivindicando la antigua trayectoria del bus de barrio, que también lo ha dicho Tony. Esto se ha hablado ya desde hace 4 años más el mandato anterior. Entonces, hoy se ha recibido el detalle de lo que se habló el otro día en la taula y de todo lo que se comentó por parte de los integrantes de la taula, no hay nada, nada. No aparece iniciar de nuevo el recorrido del bus de barri, fomentar más escaleras mecánicas en el barri. Esto es movilidad de la gent gran. Entonces, no entiendo el sentido de que por qué tenemos que participar en una taula de movilidad dentro del pla de barris si lo que propone los vecinos no se hace constar. Simplemente esto. Vale, doncs, per anar tancant, el que comentava la Èlia en un principi... Ha marxat la Èlia? Ah, no. Vale. El grup impulsor del Pla de Barris participen, a veure, sobretot participen entitats, és lògic, no? Perquè són el teixit organitzat de la ciutat i això és normal, però també poden participar veïns a títol individual. Nosaltres sempre que hem informat del Pla de Barris i ho fem aquí al Consell de Barri, bueno, i si tu has assistit, doncs ja estàs demostrant una preocupació bastant superior a la que mostren els veïns habitualment, no? Malauradament, els consells de barri ve poqueta gent. Per tant, doncs, en el Consell de Barri i en altres espais, doncs ja vam explicar que qui volgués podia estar a les taules de treball del Pla de Barris. En tot cas, lamento que quan hagis fet aquesta pregunta al Facebook no hagis obtingut resposta, no sempre es pot contestar tot. El que comentaves de l'àrea de gossos costa 300.000 euros, l'àrea de Coll i l'entorn. Ho hem explicat diverses vegades aquí al Consell de Barri la inversió que s'està fent. Per tant, doncs, té aquesta inversió. I pel que respecta al Consell de Barri, perdó, al grup impulsor, doncs aquí hem estat treballant, bueno, de fet se m'acudeixen pocs exemples millors de participació
com hem tingut el pla de barris. O sigui, aquí hem repartit 6,5 milions d'euros i ho hem fet doncs, tots junts en aquestes taules de treball. Doncs, difícilment repartir aquesta inversió és informació. Això s'ha fet entre tothom. De fet, el que m'agradaria és que aquesta metodologia doncs, tan maca de pla de barris, que és llarga, o sigui, diguem, no se lleva muy bien con las acciones rápidas, però jo crec que és molt més interessant que entre els veïns, no, doncs puguin decidir quines són les inversions, i a mi m'agradaria que això s'estengués a altres actuacions. En el cas del pla de barris, s'ha decidit conjuntament, i tots aquells veïns que van manifestar doncs el seu interès, s'han fet trobades obertes, s'han fet explicacions, rodes de premsa, etc. Vull dir, moltes explicacions. Sempre és difícil arribar a tothom, no? I mai arribarem a tothom, no? Perquè el que no fem és anar a cada porta, però ens hem fet un esforç extra, no? perquè la gent s'impliqués, i hi ha hagut un pressupost molt important destinat a comunicació i a la conducció de totes aquestes sessions de participació. Es parla moltes vegades en abstracte, no? D'això de la coproducció de les polítiques públiques, és això. És posar-se en una taula, veïns, administració, diferents veïns, cadascú amb una opinió diferent, i posar-se d'acord de què és el que hem de fer. No? Doncs això és participació, aprofundim-ho i millorem-ho, no? I apliquem-ho a altres espais. El que comentava el Lluís d'aquesta vorera, aquesta vorera de Santa Rosalia, crec que és de Gràcia. No? Dèiem, tocant a Vallcarca, però bueno, ho mirem en tot cas, a veure si podem fer una actuació via serveis tècnics. Sobre el pla de barris, que també estàvem dient més coses. Jo ja ho he dit, el pla de barris no és cap regal. O sigui, de fet, no ha vingut un pla de barris a cap barri que tingués una situació especialment bona. Els plans de barris han vingut als 15, més o menys, els 15 barris de Barcelona que tenen doncs, més necessitats, tant a nivell educatiu, social, urbanístic, com és la Teixonera i Sant Genís. Per tant, cap regal. O sigui, eren barris que ho necessitaven i doncs, hem proporcionat aquesta inversió. Per tant, doncs, cap regal, però ni més ni menys, no? Tinguem clar el que és, i ho hem dit des del primer dia. El que hem comentat de la ronda, efectivament, doncs, hem iniciat la cobertura en aquest mandat. Una qüestió que es demanava des de fa dècades, doncs per fi s'ha posat fil a l'agulla, i de fet està molt bé que citis que això és fruit de la col·laboració amb un altre partit, en aquest cas el PSC, perquè aquests acords són els que mouen la ciutat. Nosaltres teníem previst una inversió de 11 milions d'euros i per actuar a la ronda durant aquest mandat, i amb el PSC doncs, aquesta inversió vam acordar augmentar-la fins a 15 milions. Doncs esperem continuar fent acords d'aquest tipus amb qualsevol força política. De fet, aquests 15 milions d'euros, jo lamento que no serveixin per res més que fer 180 metres, però ja ho vam dir, que les obres faraòniques tenen això. Doncs efectivament, no? Doncs, una inversió enorme, de fet el mateix que estem invertint a tots dos plans de barris junt, el de Sant Genís i el de Teixonera, i mireu quantes actuacions hem fet. Aquí només hem explicat les de Teixonera, però és que Sant Genís pues tenemos otro tanto. Pues el que estem invertint en pla de barris a Sant Genís i a la Teixonera són 15 milions d'euros. Pues sumen el mateix que cobrir 180 metres de ronda. És així. Aquest tipus d'obres són caríssimes i tenen un rendiment social doncs, baix comparat amb altres obres. El pla de barris
té més de 40 té més de 40 actuacions en tots dos barris. Doncs 15 milions d'euros. En aquest cas, ja m'agradaria, no, que aquest tipus d'obres d'infraestructura fossin més senzilles d'abordar. Nosaltres, quan dèiem que no les volíem abordar, és perquè realment el que fan és concentrar recursos en una àrea doncs molt petita. Però el que hem fet, acordat, no, amb altres, amb el PSC, doncs, perquè per algun lloc s'ha de començar la cobertura de la ronda, doncs ho fem per aquest espai. I a més, la continuarem tenint, igual que hem anat explicant, que era el que fèiem fins ara, els usos d'aquesta cobertura, que es farà, com a mínim es farà en un lloc clau, o sigui, davant del mercat, en una àrea que podrà donar molt de joc, no? Diguem que aquests 15 milions no donaran ni molt menys el fruit que està donant el pla de barris, però sí que donaran joc, perquè estan en un espai doncs bastant clau per connectar tots dos barris, no? I això doncs obrirem ara una taula per poder participar entre Sant Genís, sobretot, o sigui, convidarem a totes les associacions de l'entorn, però sobretot serà entre Sant Genís i Teixonera, no? Doncs per decidir què s'hi farà allà en aquesta cobertura. Per què serviran aquests 15 milions? No? Doncs pensem-nos-ho molt i molt bé, no? perquè li hem de treure partit a aquesta barbaritat de diners, que de fet, ja ho hem dit diverses vegades, però no hem invertit en cap projecte d'aquest mandat tants diners en un únic espai de la ciutat. O sigui, és de les inversions més elevades que impulsem a tota Barcelona. La resta d'inversions, no, diguem, són més territorialitzades, més redistribuïdes. Sí, però aquesta Glòria precisament és el que ens passa com obres com aquestes, no? Són obres que hem de continuar, que costen doncs una quantitat de milions inabarcable i que estan anys i anys i anys empantanades. Això és el que passa, no, amb aquestes obres doncs tan complexes. El que fem ara doncs és començar amb aquest... No, un momentet, sisplau, us hem escoltat a tots, no ens interrompem. Doncs aquest tipus d'obres, no, doncs tan complexes, provoquen molts problemes, s'allarguen en el temps i tenen forats urbans doncs en obres durant anys i anys i anys, que és el que no voldríem, no, que passés per aquesta àrea. Però de moment, doncs, comencem amb un espai que per alguna cosa ens ha de servir. I el que comentava l'Anna, prenem nota i ho parlem amb serveis tècnics, a veure si és possible, ho mirem. I vale, no, i també parlàvem la, comentava la Maria José el tema de que no apareixen les escales mecàniques i que no escoltem, bueno, vull dir, tenim, crec que les hem vist tots avui, unes actuacions d'escales mecàniques que, torno a dir, ja m'agradaria que poguéssim fer més, però és el que ens arriba, no, amb el que tenim d'inversió de pla de barris i el que hem prioritzat entre tots els veïns que han participat. Les actuacions del pla de barri, repeteixo, s'han prioritzat entre tots els veïns. No han estat, o sigui, i si s'han triat aquesta escala concreta i una altra, no? Doncs són aquestes. Bueno, doncs ja m'ho aclareixes. Després. Ah, i per acabar, que ja acabem. Ja m'agradaria que la Teixonera fos l'únic barri de Barcelona que no té bressol, però no. O sigui, lamentablement, d'escoles bressol en aquesta ciutat fan falta moltes, moltes escoles bressol. I no sou els únics que no teníeu. Doncs ara, un barri com la Teixonera tindrà... Lluís, que jo t'he escoltat mentre parles i no et faig ganyotes ni et vaig contestant. Una miqueta de... No? Mentre... No. Oi que t'escolto quan parles i us escolto a tothom? Doncs no interrompem quan estem parlant. Doncs, perdona... Un minut. Sí, un minut, ara mateix. Doncs això,
tindrem moltes, o sigui, noves escales mecàniques a la Teixonera, una nova escola bressol, i encara malauradament doncs quedaran moltes coses per millorar el barri. Espero, no, doncs que el mandat següent doncs pugui continuar una inversió d'aquest nivell, perquè el barri ho necessita i s'ho mereix. I si us sembla, doncs acabem amb això, que ja passa de les 9:30, i moltes gràcies a tots i a totes per participar.